bona vesprada. Anem a començar el ple ordinari del mes de setembre. Com en cada ple, primer guardarem un minut de silenci en apoyo a les víctimes de la violència masclista. Bé, anem a començar l'ordre del dia. Señor secretari. Sí, vamos a pasar ya a empezar la parte resolutiva. Aprobación borrador de acta y diario de sesiones número 6. Alguna intervenció? Passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. Vale, pasamos ya a la comisión informativa primera, servicio a las personas, aprobación del reglamento de la residencia municipal de Cuyel. Senyora Ortiz. Senyor president, bona vesprada a tots. En primer lloc, demanar disculpes per la veu. Vaig esforçar-me perquè m'isca el millor que puga. Hem portat a l'aprovació al ple el nou reglament de la residència municipal per a persones majors dependents. El reglament l'han tingut que canviar i en arreglo a la legislació vigent. I a més, perquè com sabeu, des de l'1 de gener les places que tenim en la residència són places concertades. Ara mateix són 30 places i les 30 estan concertades, però com cap la possibilitat que en un futur n'hi hagi places concertades i places no concertades, ho hem previst en el reglament a efectes de després no tindre que anar modificant-lo. És un reglament típic, hem procurat que sigui un reglament clar. Per tant, quan tots teniu una còpia, simplement crec que el que n'hi ha que destacar és les condicions d'admissió, que si voleu dir que per a la residència municipal en places no concertades serà requisit imprescindible la resolució municipal d'assignació de la plaça, que mai s'admitirà a la plaça a ningú que no doni el seu consentiment, a no ser que aquesta persona estigui incapacitada i entonces serà el seu representant legal. I després que aporti la documentació, com és el DNI, el CIP, si té un seguro en cas de funció, etc. I per a l'admissió en places concertades serà l'administració autonòmica la que diga les condicions d'admissió, que seran les que estableixen els serveis socials de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. En tot cas, farà falta l'informe pediàtric de l'estat de la persona que vagi a ingressar i la firma del contracte assistencial. L'altre que crec jo que n'hi ha que ressaltar és el règim de preus. En les places concertades no n'hi ha un preu únic. Fins ara funcionava la tassa municipal, que eren 1.050 euros. Abans de la tassa es pagava el 80% de la pensió. Ara mateix, en les places concertades, es té en compte per part de la Conselleria la situació econòmica i física de la persona que va ingressar. Es té en compte si cobra una pensió, si té béns, si té immobles, si la mateixa residència va ingressar aquesta persona i l'home, i en funció de les seves circumstàncies personals i patrimonials es fica el preu. En el cas que tingueren places no concertades, el resident i la resident tindrà que abonar el que s'acorde per l'ordenança fiscal municipal. En els dos casos, els residents tindran una quantitat que, com a índex de referència hem agarrat, que és l'IPREM, que són 219,66 euros, que és el que solen dir diners de butxaca, que és perquè els residents puguen pagar-se la peluqueria, el podòlogo, si volen fer un regalet als nets, en fi, perquè disposen d'aixòs diners conforme puguen. Aquestes coses són, per no entrar a contar tot el que és el reglament,
lo que considere que és més a destacar. Lo de més és el reglament típic, seguint la legislació vigent i que regula com està la residència en aquests moments i al mateix temps, com he dit abans, pel cas de que hi hagi places no concertades, tindria que anar a una modificació del reglament. Bàsicament, res més. ¿Alguna intervención? Señor López. Señor alcalde, señora concejala, nosotros nos hemos leído con atención este reglamento. Por supuesto, vamos a votar que sí a él. Lo que pasa es que hay un par de dudas que me gustaría consultarla, porque como lo recibimos en la propia comisión informativa, claro, no lo habíamos leído todavía, si no se lo hubiéramos preguntado allí. Una pregunta más bien de orden. La concertación que se hace por la parte de la Consellería implica que los gastos normales de mantenimiento del edificio, suministro, etcétera, ¿eso corre por cuenta del ayuntamiento? Eso corre por cuenta del ayuntamiento. Señora Ortiz, si enchufes el micro porque si no, no. Sí, el mantenimiento no entra. Vale. Y luego le quería preguntar también, en el tema de las plazas, las futuras plazas no concertadas, de momento lo que seguiría en vigor es la tasa municipal que existe ahora, la que se ha aplicado el año pasado, o esa se ha derogado con esta... Se ha derogado con este reglamento, si se aprueba. Este reglamento deroga la tasa anterior. Sí, la tasa ahora mismo ya no existe. Lo cual quiere decir que si ahora hubiera una plaza no concertada, No concertada, como he dicho antes, no se sabría lo que tiene que pagar. No, según la ordenanza del ayuntamiento. Claro, pero no existe, porque la derogación del anterior la ha modificado una actual. A ver, pregunto. El reglamento anterior, que era ya antiguo, se deroga si aprobamos este. Y entra en vigor este reglamento. Entonces, ahora mismo las 30 plazas son concertadas. Para el caso de que en un futuro hubiera plazas concertadas y no concertadas, que es lo que he destacado antes, en el régimen de precios, para las plazas, que es lo que me está preguntando, de plazas no concertadas, el residente que lo solicite, que tenga asignada una plaza, tendrá que abonar al ayuntamiento el precio por los servicios básicos que se determinará en la correspondiente ordenanza fiscal municipal. Ahora mismo, en la ordenanza fiscal que hay ahora, establece una cantidad que, si no recuerdo mal, estoy hablando de memoria, son 35 euros. Pero esa cantidad se puso contando con la subvención. Pero ahora la tendríamos que modificar, esa ordenanza fiscal. Eso mejor lo puede explicar el señor, que no puede hablar, César. Porque cuando se puso esa cantidad había una subvención. Pero ahora, como tenemos la subvención por las plazas concertadas, esa subvención ya no existiría para las plazas no concertadas. Y entonces se tendría que modificar la ordenanza fiscal municipal. Y ahí se establecería el precio que había que pagar. Sí, o sea que lo único que nos faltaría para complementar este reglamento sería aprobar la tasa fiscal reguladora de lo que costaría una plaza no concertada. Para el caso de que haya plazas no concertadas. Aquí dices que lo que hemos previsto son las dos posibilidades. La que ya tenemos y la que podemos tener en un futuro, de que haya plazas concertadas y no concertadas. De acuerdo. En el caso que hubiera alguna plaza no concertada, habría que modificar la ordenanza, porque si no se tendría que aplicar la que existe ahora de precios. Pero nuestra voluntad política no es eso. Es decir, en cualquier caso, el aumento de plazas vendrá determinado por si avanza la reforma de la residencia, porque hoy en día hay un problema de espacio. Si se avanza en la rehabilitación de la residencia, irán aumentando las plazas. Nuestra voluntad, siempre y cuando la Consellería mantenga que primero son los de Cullera, será concertarlas todas. ¿Por qué? Porque con eso obtenemos mayor ayuda y, por tanto, no tiene que sufragar ni la persona que lo usa ni el ayuntamiento. Entonces, mientras la Consellería mantenga la línea política de poner en primer lugar a la gente que es de Cullera a la hora de entrar en la residencia, nuestra voluntad política es que cuando se aumenten las plazas sean por régimen de concesión. Entiendo, si lo he entendido bien, señor alcalde, quiere decir que si se amplía la capacidad de la residencia y si la Consellería nos concierta más plazas, habría la posibilidad de entrar más ancianos. Claro, claro. Es un problema. Nuestra idea es que si se aumentan las plazas se van a concertar. ¿Por qué? Porque funciona bien. Quien valora ahora son los técnicos municipales, o sea, nuestros técnicos del ayuntamiento son los que hacen la valoración, los que hacen todo, lo suman todo y lo mandan a Consellería y allí dan el visto bueno. Mientras ese procedimiento sea así,
Nuestra voluntad política es que sean todas las que se puedan crear, sean concertadas. Pero en el reglamento, que es una cosa de futuro, había que contemplar la posibilidad no solamente de que si se aumentan, que no se concierten, sino que las que tenemos concertadas, por decisión política, esta corporación o alguna futura decida quitar el concierto. Por tanto, tendrá que estar en el reglamento y, por lo tanto, o se aplicará la ordenanza que aún está en vigor, porque no se ha derogado, o se tendrá que crear una nueva ordenanza que sustituya a la actual, hablando del precio. Como ha dicho la señora Ortiz, esa ordenanza se hizo contando con una subvención. Si ahora, por lo que fuera, no se concierta una plaza, no tienes derecho a una subvención, porque tú estás rechazando la ayuda de la Administración de la Generalitat y, por lo tanto, tendrías que aumentar seguramente el precio de que se pagaba. Por eso, políticamente, nosotros, hoy por hoy, no nos lo planteamos. De acuerdo. Molt bé. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. Pasamos a la Comisión Cuarta de Servicios Económicos y Administrativos. 3.1. Desestimación o alegación al acuerdo de 27 de junio sobre aprobación de la bandera municipal. Senyora Jover. Gràcies, senyor president. El dia 27 de juny vàrem aprovar així en este pleno per unanimitat la creació d'una bandera, que seria la primera bandera, com vostès ja saben, que tindria la ciutat, perquè antes sempre havia tingut la bandera real, per ser Vila Real, i l'aprovarem i l'exposarem al públic. Entonces, en este temps que va estar exposada al públic, el senyor Jimeno Rollo, un senyor que li agrada la heràldica, ens va posar una al·legació dient que la bandera estava bé, que segurament en València molt l'aprovarien, però que ell considerava que a ell li agradaven altres banderes. Entonces hem presentat 17 banderes més, però nosaltres continuem volent la nostra, que trobem que és més elegant i més bonica, ho presente així al ple per veure vostès què consideren. Bé, alguna intervenció? Senyor Tur. Bueno, per la nostra part estem d'acord en aprovar denegar la denegació del recurs que ha fet este senyor i entonces creiem que la bandera, ja que l'hem aprovat ja i a tots ha sigut un consenso, ens pareix correcte que continuï avant. Bueno, que no només és perquè és més bonica i perquè ens agrada, sinó perquè el nostre cronista ha fet un informe en el qual determina que no s'ha de prendre en consideració perquè... Sí, senyora Jover, expliqueu per què, no és perquè siga més bonica, hi ha un informe tècnic. És veritat, hi ha un informe tècnic i esta bandera que té que passar per València, per heràldica i vexil·lologia i me la tenen que aprovar, però està tot prou consensuat que la bandera està dins dels paràmetres del que poden aprovar-nos, però a més és més bonica també. De totes maneres, ara, conforme ha dit la regidora, ara té que passar a la Comissió d'Heràldica, que no sabem el que tardaran en reunir-se i en aprovar, però bueno, apretarem per a que siga pronte. Doncs ara tenim que votar la desestimació de l'al·legació. Vots a favor? Molt bé, se desestima per unanimitat. Passem al següent punt. 3.2. Las cuentas generales del 2016. Senyor Armengot. Sí, senyor president. El compte general de 2016 ja va ser dictaminat favorablement per la Comissió Especial de Comptes i ara, seguint la llei reguladora de bases de règim local, es va exposar en el boletí oficial de la província el 9 d'agost i estigué també exposada pública en 15 dies més 8 i no s'han presentat cap al·legació als comptes, per tant ara pertoca aprovar definitivament el compte general de l'exercici 2016. Bé, señor López. Sí, señor alcalde, nosotros hemos hecho una consulta previa con el señor interventor para poder clarificar un poco el sentido de nuestro voto a este punto. Nosotros ya alegamos lo que teníamos en contra de este presupuesto, que no era nuestro, que era suyo, y lo que no nos parecía bien en el momento del debate anterior, en meses precedentes. Según nos ha explicado ahora el señor secretario, lo que se trata ahora es de perfilar esas cuentas, esos parámetros que pide la Administración Central
y determinar que esos parámetros están bien realizados y se envíe allí. Por lo tanto, en ese sentido y con la salvedad de todos los, digamos, prerrogativas que nosotros objetamos en su momento, vamos a votar que sí. ¿Alguna intervenció? Vots a favor de l'expedient? Compte general, s'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. Pasamos al punto 3.3. Reglamento regulador de las ceremonias de acogimiento civiles del Ayuntamiento de Cullera y creación de registro. Senyor Font. Sí, senyor president. En aquest cas, el que presentem a aprovació del ple municipal és un reglament en el que regularan els acolliments civils o el que molta gent anomena bateix civil. És un reglament en el que es porta ara a ple, tot i que ja en el novembre del 2008 hi hagué una petició per part de Cullera Laica perquè s'instituirà l'acolliment civil a la nostra ciutat, però bé, és ara, pràcticament ja 10 anys després d'aquella petició, quan hi ha hagut un canvi en la corporació local, quan sí que es portarà endavant aquella petició. En aquest reglament, en concret, el que regularà és un acte municipal presidit bé per l'alcalde o per la persona, el regidor amb qui delegue, per el qual els nous xiquets i xiquetes nascuts al municipi, els adoptats o en tot cas els residents en Cullera, seran presentats a la ciutadania i on l'Ajuntament mostrarà el seu acolliment i reconeixement com a filles i fills del municipi i les seues mares i els seus pares o tutors es comprometran a educar-los en valors democràtics. Es tracta, si més no, d'un acte per a l'alegria i el civisme, que no va en contra de ningú, no pretén molestar ni tampoc s'imposa, ni vol competir ni substituir els batejos religiosos. Un bateig civil és una proposta oberta a totes les famílies i oberta a xiquets i xiquetes. És un acte que va en favor de la societat o de la comunitat, donat que el protagonista és i ha de ser sempre la mateixa comunitat. L'acollit ho serà també protagonista, però és un acte que en si el que pretenen és revaloritzar el formar part d'una societat. És un acte, evidentment, apartidista, doncs s'ha aprovat a molts municipis, no només en municipis on residien partits d'esquerres, sinó també partits de dretes, per tant, és un acte en el qual no s'ha de relacionar en ningú tipus d'ideologia, sinó un acte en el qual democràticament es reuneixen uns valors separats totalment de valors eclesiàstics. Es tracten de cerimònies de benvinguda que marquen un pas endavant dels acollits i la continuïtat de la comunitat en la que s'efectua l'acolliment. Es tracta d'un ritus d'agregació, com bé estava dient, i un acte de comunicació i reafirmació en la societat en la qual es resideix. Probablement ara mateix hi ha alguns de vostès que estaran pensant que si és cert que si necessitem o no necessitem un acte d'aquestes característiques. Jo ben bé sí que els dic que sí, que és necessari, perquè és un acte que el que farà és posar en valor, conforme estava dient, el formar part d'aquesta societat, posar-la en valua i el fet de sentir-se important i no d'alguna manera marginat social, com podria sentir-se moltes persones que pretenen presentar en societat els seus nascuts i demés i es troben que no tenen ninguna cerimònia ni ningú ritual que no siga més enllà dels que puguen estar regulats per determinades confessions eclesiàstiques i per tant el que va a fer aquest reglament és ocupar aquest espai i que cadascú, independentment de les seves conviccions polítiques o ideològiques, pugui lliurement presentar en societat a la persona a la qual acolleix. Evidentment, entenem que com a comunitat no podem prescindir d'aquest tipus d'actes i entenem que és necessari que s'aprove, que tinguem regulat aquest reglament, que no es deixi damunt de la taula o tan sols ni es porta a ple com va ocórrer, conforme estava dient, en el seu moment ja fa pràcticament més de 10 anys i el que entenem és que un bateig civil o acolliment civil no va anar en contra del que és el bateig catòlic, per tant, entenem que tampoc se l'ha de lapidar ni se l'ha de relacionar directament en el mateix, encara que, evidentment, ambdós estan relacionats, però que el que nosaltres sí que volem és, entenem que és necessari per a construir la nostra societat, tenim clar què és el que volem per a aquest municipi de Cullera, estem marcant un camí i, per tant, entenem que aquest reglament l'aprovar-lo és un deute democràtic de l'Ajuntament de Cullera amb els seus veïns i veïnes i no pot passar més temps sense aprovar-lo i, per tant, entenem que és necessari i convenient l'aprovar aquest reglament a dia d'avui. ¿Alguna intervención? Señor López. Señor alcalde, señor concejal, clarificar un poco el sentido de nuestro voto en este apartado. Nosotros vamos a votar que sí a la propuesta del señor concejal.
Prácticamente estamos de acuerdo en casi todo lo que ha dicho, excepto en que lo llame bautizo civil. No creemos que sea un bautizo civil. Como muy bien hace la propuesta, es un acogimiento civil. Nos parece correcto la denominación. No creemos que sea una deficiencia democrática, sí que es la oportunidad de ofrecer a un sector determinado de la población que por sus no creencias religiosas pues estima que debe tener algún acto simbólico de tipo oficial que le permita, como muy bien ha dicho el señor concejal, presentar a ese crío o cría a la sociedad civil de Cullera. Desde ese punto de vista nosotros vamos a votar que sí, y desde el punto de vista de la conciencia que nos da, que lo único que transmite efectos administrativos es la inscripción en el registro civil. Esto simplemente es un registro que llevará el Departamento de Interior del Ayuntamiento de Cullera, donde se registrará pues eso, el nombre de la persona que realmente se acoge, testigos, familiares, se leerán 2 o 3 artículos del Estatuto, de la Constitución, etcétera, algo parecido para lo que la ciudadanía no entienda a lo que sería una boda civil. Creemos que es la oportunidad de ofrecer libertad a lo que la gente pueda decidir lo que realmente quiere para sus hijos, y desde ese punto de vista nosotros, y sobre todo entendiendo que lo que realmente surte efectos administrativos es la inscripción en el registro civil, vamos a votar que sí. Alguna intervenció més? No? Doncs vots a favor. S'ha aprovat per unanimitat. Passem al següent punt. Cambio denominación Carrer de la Creu Roja. Senyor Font. Sí, senyor president. En aquest cas el que es proposa és la denominació del canvi de nom del primer tram del carrer Creu Roja i al mateix temps el tram concorregut del replà de Sant Antoni, en concret les numeracions 53 i 30, perquè són les que estan immediatament davant de la porta d'accés de l'Institut Blasco Ibáñez, perquè el que es pretén realment és que es nomene carrer Ramiro Pedrós tot el carrer que envolta l'Institut Blasco Ibáñez i continuaria anomenant-se carrer Creu Roja a partir del moment on fa la corba, que ja no està immediatament darrere de l'Institut Blasco Ibáñez, per a que les vivendes que hi ha darrere de l'Institut en aquest carrer Creu Roja continuen tenint la mateixa numeració. I, evidentment, el que se pretén, més enllà de que se faci ara aquesta denominació en concret, és el que en el seu dia es va quedar damunt de la taula arrel de la proposta que es va presentar per el grup municipal, que en el seu dia era el bloc, siguent regidors Ferran Sanz i Pilar Torres, proposta en la qual en aquell ple es va acordar que es rotularia un carrer per a Ramiro Pedrós, però es deixà per concretar exactament quin carrer seria en el que es situaria aquesta denominació. Evidentment, a dia d'avui, i aprofitant que es compleixen 50 anys que es va construir l'Institut Blasco Ibáñez, almenys es van aprovar les ordres per a que es portara a terme, ens trobem en que a dia d'avui no té Ramiro Pedrós, qui va ser la figura rellevant de que hi haguera un institut a Cullera, el que coneguem a dia d'avui, Blasco Ibáñez. En aquell moment era un centre d'ensenyança secundària i, per tant, entenem que és el moment idoni no deixar passar més temps, posar-li el carrer a Ramiro Pedrós i, arrel també de la petició que s'efectua per el cronista municipal Manuel Lanús, petició a la qual també s'ha afegit l'Institut Blasco Ibáñez, en la qual demanen que, en la mesura del possible, que aquest carrer que se rotule per a Ramiro Pedrós siga el que li pugui donar nom a estar ara mateix a l'entrada del Blasco Ibáñez. Per tant, el que anem a fer és ficar des de la porta de l'accés del Blasco Ibáñez, conforme estàvem dient, pegant la volta a l'institut, el carrer es nomenarà Ramiro Pedrós. I, evidentment, el que sí que volia fer és, d'alguna manera, recordar la figura de Ramiro Pedrós qui és, perquè, si bé en el seu dia es va tractar en el ple, ja han passat també molt de temps des d'aquella petició i, en concret, des del 2005 que es va fer la petició, s'han fet alguns estudis també d'ell, des de Cullera Laica, sempre l'han tingut en la memòria i han estat treballant sobre el mateix, però, per tant, sí que entenc que és necessari recordar que la denominació del carrer a la figura de Ramiro Pedrós es fa perquè sí que realment és una figura, una persona rellevant de Cullera, és un cullerenc il·lustre i, evidentment, una persona en la qual no oblida mai els seus orígens humils ni de la ciutat de la qual provenia,
A conseqüència d'això, lluitar sempre per a que tingueren recursos per a poder estudiar les persones més necessitades de la ciutat de Cullera i d'allà on anava. Al mateix temps, estigué treballant per a enaltir la professió a la qual es dedicava i, a conseqüència d'això, va aconseguir que els professors de dibuix pogueren optar a ser catedràtics, cosa que abans no podien fer. Va aconseguir organitzar i fer funcionar els col·legis oficials de professors de dibuix, siguent al mateix temps tinguent el reconeixement de professors de títols de professors de Belles Arts. Al mateix temps, i fins a la seva jubilació, va ser el degà de tots els col·legis de professors de Belles Arts de l'Estat. I com a cullerenc, conforme estava dient, sempre mostrar que tenia temps per a necessitar ajudar a qualsevol persona necessitada del municipi i sempre intentant aconseguir que els veïns de Cullera tingueren els mitjans possibles per a anar a estudiar. Arrel d'això va fer el que, conforme estava dient, s'aprovara que a la nostra ciutat es construirà l'Institut d'Ensenyaments Mitjans, abans havia dit secundaris, perdó, eren mitjans, el que es coneix a dia d'avui com a actual Blasco Ibáñez. També va ser clau per a sol·licitar al govern de l'Estat fons necessaris per a la construcció de la Casa de la Cultura de Cullera i també tingué posar el seu granet d'arena per a que en Cullera estigueren els terrenys en els quals posteriorment es va construir el Col·legi Llopis Maria, el que a dia d'avui també casualment és un institut d'ensenyança secundària. Coses, evidentment, que sempre han redundat en benefici del nostre municipi. També, evidentment, és una persona que dins de la seva professió va destacar, va ser un il·lustre dels seus estudis i va ser nomenat comendador de l'Orde Alfonso X el Sabio. També tingué la medalla d'argent al mèrit del treball, atorgada pel govern de l'Estat, i fou nomenat director honorari perpetu del seu estimat Col·legi Sant Vicent Ferrer de València, en el qual va exercir durant més de 30 anys. I, evidentment, com no, arrel de tot això i del reconeixement que tenia, en el seu dia, en concret en juliol de 1967, i per unanimitat del ple municipal de Cullera, va ser nomenat fill predilecte de la ciutat. I és per tot això que, evidentment, tampoc podien deixar més temps ja damunt de la taula que no tinguera un carrer i tenint en compte que enguany se fan, conforme estava dient, el 50 aniversari de l'Institut Blasco Ibáñez, quin millor moment que este per a rotular el carrer que dona accés al mateix amb el nom de Ramiro Pedrós i Font. Señor López. Sí, señor alcalde, gracias. Solamente por clarificar, bueno, nosotros vamos a votar que sí, por supuesto, y nos sumamos a todos los reconocimientos que acaba de expresar el señor Font, sin duda alguna. Lo que sí nos gustaría clarificar, porque parece ser que la propuesta ha cambiado y sería solo cambiar los números que rodean al instituto y el resto de la calle seguiría llamándose Cruz Roja. Y en el propongo, en el punto 1, bueno, por lo menos si no lo tengo yo mal, dice aprobar el cambio de denominación del carrer de la Creu Roja y pasará a denominarse carrer de Ramiro Pedrós Font. Ahí parece ser que habla de todo el carrer Creu Roja. Y es la misma propuesta. La que se nos envió por correo electrónico. Pues no es esa. La propuesta dice aprobar el cambio de denominación del primer tramo de la calle de la Creu Roja, tramo que rodea a l'IES Blasco Ibáñez, hasta el comienzo de las casas. Y pasa a denominarse carrer de Ramiro Pedrós Font. Su posición no la ha recibido, señor alcalde. Señor Font. Sí, això és que, si me permet, senyor president, en concret era la petició inicial que hi havia, després estiguérem també valorant que n'hi havia una sèrie de vivendes, en concret aproximadament unes 40 vivendes en el carrer Creu Roja, i que totes s'iniciaven a partir de la corba en la qual ja comença una vegada finalitzat el carrer que envolta, la part del carrer Creu Roja que envolta el Blasco Ibáñez. Per tant, considerarem que als efectes de no causar molèsties als veïns que vivien també en aquest carrer i també per no llevar un carrer a la Creu Roja, que enteníem que també havia de tindre'n, valorarem que era convenient iniciar-ho des del principi de l'entrada de l'institut i finalitzar-lo en la mateixa corba, tenint en compte que en aquesta zona, també com és una zona de muntanya, les denominacions del carrer varien depenent del sentit de la corba també. I en el mateix sentit també subsanar perquè en el que era la mateixa entrada de l'institut donava problemes d'identificació a la vivenda que estava a la part d'enfront, perquè estava rotulat com a replà de Sant Antoni quan donava la sensació que s'endinsava un carrer que ja no era el replà de Sant Antoni i que era un altre carrer, en concret el Creu Roja. I per tant sí que vam decidir, crec que tindré que en les comissions informatives algú es va parlar d'això,
que sí que se faria la rotulació en aquest sentit, també per a causar les menors molèsties als veïns que resideixen en la zona. Señor López. Sí, señor concejal, si nosotros estamos de acuerdo, lo único que queríamos es clarificar el sentido del voto. ¿Qué votamos? Votamos la segunda propuesta, la primera, porque como no nos ha llegado la segunda, nosotros pretendíamos solicitar que si todo el carrer Creu Roja cambiaba de nombre, se tuviera en cuenta para cuando hubiera que aplicar este nombre a una calle, otro nombre, se tuviera en cuenta. Claro, si esto queda así, entonces no haría falta que hiciéramos esa propuesta. En definitiva, saber lo que vamos a votar. Señor secretario. Está claro. Se llevó a la comisión la primera propuesta, que era toda la calle, ponerle el nombre de Carrer Ramiro Pedrós. Y al hilo del debate que hubo en la comisión, se cambió la propuesta, que es la que se lleva al Pleno, para que fuera la media calle, o sea, media calle, lo que ha dicho el señor Hugo. Pero esto surgió con motivo de la propia comisión. Y parece ser también que me decía la funcionaria que la encargada que lleva este expediente había hablado con los portavoces para decirle que la propuesta que iba al Pleno, ¿no? La propuesta que iba al Pleno... Señor Tur. dice que se lo comentó a Sí, Freddy. efectivament, el senyor López té raó, però es va modificar després d'acabar la comissió informativa i ens tocaren per telèfon els portaveus i ens donaren el plano i la rectificació. Segurament el que no li no degué agarrar el telèfon o no pogueren localitzar, però sí que és de veres que hi ha una modificació en quant para molestar a menys persones possible. En aquest cas i en aquesta modificació només es molesta que una casa, que és el xalet que antigament diem de Monterde, a la pujada del castell, és l'únic que li se molesta. I conforme està esta, que és la segona, és la correcta i la que menys molesta a tot el veïnat. Si vol el senyor López, jo li puc passar el plano para veure-lo. Señor López. Yo creo que la propuesta está clara. Ha habido a lo mejor un malentendido, pero lo que se recoge ahora es lo que se dijo en comisión. O sea, que lo que se va a votar es la propuesta de media calle, de medio tramo. Señor López. Sí, yo he empezado por decir que íbamos a votar que sí, que nos parecía bien y que la única duda que teníamos es que si se suprimía definitivamente este nombre, Creu Roja, se guardara para poderlo aplicar en otra calle de la ciudad. Claro, al comentar el tema vemos que no se suprime del todo, por lo tanto, todos contentos. El nombre de Creu Roja se mantiene y el de don Ramiro Pedrós también. Yo le agradezco mucha la información al señor Tur, que parece ser que tiene hilo directo con el equipo de gobierno y él sabe más cosas que el resto de la oposición. Yo creía que la coalición era PSOE Compromís, pero no sabía que Yende Cullera estaba ahí. Por lo tanto, Señor regidor. le agradezco la información y sé que votamos la segunda opción. Señor Palacios. Gracias, señor alcalde. En primero, añadirnos al sentimiento que ha expuesto el señor concejal y que evidentemente estamos a favor de esta propuesta. Lo que sí, dos cosas que nos gustaría que se clarificaran. Uno es que se leyeran, sí que es cierto que se intentaron poner en contacto con nosotros, conmigo en concreto no se pudieron poner en contacto y no nos llegó esta segunda propuesta. Pero en cualquiera de los casos sí que nos gustaría que se leyeran, todos los propongo de nuevo, para que estuviera claro qué es lo que vamos a votar. Y lo segundo es que nos aclarara el señor concejal de Compromís. Ha dicho en varias ocasiones que esta propuesta se ha dejado durante mucho tiempo en los cajones. Y si no me equivoco, y esto sí que me gustaría que dijera que por qué se ha dejado tanto tiempo en los cajones, es porque en las comisiones informativas se nos dijo que estaban esperando el momento en el que hubiese una calle lo suficientemente relevante y representativa como para hacerlo. Y si eso es así, si este es el momento y esa es la calle, perfecto, pero es que, como lo ha dicho con énfasis en varias ocasiones, nos gustaría que la aclarara. Señor Tur. Después. No, simplement és dir-li al senyor López que la meva influència en l'equip de govern és la mateixa que la que té ell. La comissió informativa i després, quan et toca a la funcionària per telèfon, atendre-la. L'atens, vas a parlar amb ella, te dona el plano, t'explica la situació i ja està. Si n'hi ha alguns portaveus que per lo que siga no s'han pogut contactar,
Jo lo siento, jo no estic en la pell d'ells. No, però consta que sí que a un regidor del Partit Popular sí que se li va informar. Claro, i està així, això és simple per veure-ho. Senyor López, pega-li una mireta i així no ho tindrà clar. Senyor Font. Bé, sí, per concretar-ho. A veure, primer que res, contestant també el senyor Palacios, si en el seu dia, en el 2005, conforme s'ha dit, se portava a ple, se va aprovar, se pareix que se deixa per rotular el carrer, evidentment, conforme vostè ha dit, amb idea de localitzar un carrer, dels nous que se crearen, en el qual, com és una persona il·lustre de Cullera, fora un carrer de certa rellevància, però conforme també li ha dit en l'exposició que he efectuat, ens trobem que a dia d'avui se fan els 50 anys de l'institut i que n'hi ha una petició del cronista municipal que identifica que entén que és el moment també per a donar-li-ho, i ens trobem que n'hi ha una petició també de l'Institut del Blasco Ibáñez que li agradaria que tindre el carrer que li dona nom a l'accés a l'institut, que es diguera Ramiro Pedrós. Tenint en compte totes aquestes circumstàncies i que és un déu també que li posarem un carrer a Ramiro Pedrós, entenem que pot ser que no siga un carrer dels més emblemàtics de Cullera, però sí que almenys servirà per a que cada vegada que se dirigís alguna persona a l'Institut de Cullera, al Blasco Ibáñez, el nomene com el carrer Ramiro Pedrós. Per tant, entenem que almenys sí que se compleix amb aquest deute que teníem. I llegint la proposta que s'efectuava de la petició, passa a llegir-la perquè tinguem també tots clars exactament quins són els termes en els quals es concretava i així no n'hi ha dubtes. En concret es proposava en la proposta primera aprovar el canvi de denominació del primer tram del carrer Creu Roja, tram que rodeja l'Institut Blasco Ibáñez, fins a l'inici de les cases i que passa a denominar-se carrer Ramiro Pedrós Font. Punt segon, aprovar el canvi de denominació de l'últim tram del carrer Replà de Sant Antoni, on es troba ubicat l'Institut Blasco Ibáñez, per el del carrer Ramiro Pedrós Font. I tercer, aprovar el canvi de numeració de l'últim tram del carrer Replà de Sant Antoni, ja que l'Institut Blasco Ibáñez actualment es troba numerat per el carrer Replà de Sant Antoni número 53 i passaria a tindre el número 1 del carrer Ramiro Pedrós. I el número 30 del carrer Replà de Sant Antoni passaria a ser el número 2 del carrer Ramiro Pedrós Font. Quart, incluir aquesta via en el nomenclàtor o en el nomenclàtor de Cullera als efectes consegüents. Quint, facultar àmpliament al senyor alcalde i president per a que disposi el necessari en ordre de l'efectivitat de l'acordat. Això és el que es proposa i, evidentment, per situar-nos també, el que estava jo dient és, evidentment, el número 53 del Replà de Sant Antoni, conforme posa en la petició, és el que dona accés a l'institut, i el número 30 del Replà de Sant Antoni, que és el que estava ahí davant en l'entraeta, és el que el senyor Tur ha anomenat com a el que dona accés a l'apartament de Monterde, o que es coneix com a apartament de Monterde, i que a dia d'avui damunt ens trobàvem en què tenia problemes de notificacions de cartes, perquè realment és una rotulació del carrer un poc estranya perquè entra al principi del carrer i s'eneix. Per tant, enteníem que també se donava solució a aquesta problemàtica que té un veí de Cullera. Bé, de totes maneres, tampoc és ningú drama que se canvi un carrer del poble a que algú li puguen canviar el número. I més en aquest cas, quan és un fet, pense que prou destacable que es complisquen 50 anys. De totes maneres, no s'ha perjudicat a ningú. La proposta que s'ha fet s'ha atès la voluntat de la majoria. El carrer Creu Roja continua la mateixa numeració, per tant, no veuen perjudicat ninguna d'aquestes vivendes i simplement, com hem explicat, se dona així tràmit a un acord d'este consistori. Tenim clar tots el que anem a votar? Doncs anem allà. Vinga, vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. Vale, pasamos al otro punto. El último de la parte dispositiva. Renuncia de doña Juana Sapiña Arlandis al cargo de concejal de este Ayuntamiento de Cullera. Molt bé, senyor secretari. Vamos a leer. Vale. El alcalde me dice que lea. Visto los antecedentes del expediente 1280 del 17 del régimen interior, de los que resulta que doña Juana Sapiña Arlandis, mediante escrito presentado el 13 de septiembre de este, ha renunciado por motivos personales al cargo de concejal de este ayuntamiento, o concejala. Examinadas las listas electorales de las pasadas elecciones, celebradas el 24 de mayo del 15, resulta que por la lista electoral del Partido Popular, el siguiente candidato a quien corresponde el cargo de concejal es a don Cristian Cuenca Serrano. El artículo 9.4 del Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen Jurídico de las Entidades Locales establece que el cargo de concejal es voluntario
y perderá la condición de concejal por renuncia que deberá hacerse efectiva por escrito ante el Pleno de la Corporación. El ejercicio del cargo es voluntario, por lo que el concejal electo puede renunciar en cualquier momento al ejercicio del mismo, renuncia que para ser efectiva requiere ser presentada por escrito y ante el Pleno de la Corporación y acordada. Visto lo dispuesto en el artículo 187.1 en relación con el 48.2 de la Ley Orgánica del Régimen Electoral General 585 de 19 de junio, modificada por la Ley 1 del 87, que establece que el órgano competente para proclamar los candidatos sucesivos con motivo de bajas se producirá por la Junta Electoral Central. Vista la instrucción de 10 de julio del 2003 de la Junta Electoral Central, es por lo que se propone por parte de doña Silvia Roca tomar razón de la renuncia de doña Juana Sapiña Arlandis al cargo representativo local de concejal de este ayuntamiento, que ejerce como concejal electo por la lista del Partido Popular como resultado de las elecciones de 25 de mayo del 15 y en el que cesa desde la adopción del presente acuerdo, agradeciéndole el Pleno su labor desarrollada durante los años de su gestión y deseándole todo lo mejor. Declarar la vacante producida que corresponde cubrir, en este caso, a don Cristian Cuenca Serrano, siguiente en la lista del Partido Popular. Remitir a la Junta Electoral Central un certificado del presente acuerdo solicitando la expedición de la correspondiente credencial a favor del nuevo concejal, quien deberá seguidamente tomar posesión del cargo, y habilitar al señor alcalde para que en los sucesivos adopte las medidas necesarias en orden a la efectividad de lo acordado. Firmada, como hemos dicho, doña Silvia Roca, alcaldesa accidental. Molt bé. Senyora Sapiña. Bueno, això és un poquet pesat per a mi, perquè la veritat no esperava que anara a donar aquest pas. I si em permetís, quan sabia que estic nerviosa, m'he apuntat unes cosetes. Sé que vaig jurar el càrrec per a 4 anys, però en aquests 2 últims anys s'han produït un gran canvi en la meva vida. I després de pensar-ho molt, he decidit renunciar al meu càrrec de regidora, que per motius personals m'impedeixen fer el meu treball en plenitud. I, per tant, el correcte és deixar passar a l'altre company, però seguiré en el meu partit ajudant en tot el que puga. Ha sigut un honor ser regidora del meu poble 14 anys i haver format part de l'equip de govern del 2003 al 2015. I si he contribuït un poquet en el meu treball a que Cullera siga un poble millor, estic molt contenta. Voldria agrair a les persones que confiaren en mi per a ser regidora. Sense ells, això no hauria sigut possible. A tots els meus companys del grup municipal, al meu partit i en especial al seu president, Ernesto San Juan, en el seu apoyo. Als funcionaris de l'Ajuntament, que tant m'han ensenyat i ajudat per a poder portar bé les meves regidories. I, com no, agrair el tracte tan cordial que he recibit de regidors dels diferents grups polítics que, a pesar de tindre diferents ideologies, a nivell personal m'han demostrat la seva amistat i, sobretot, a la meva família, el seu apoyo durant tots aquests anys. Gràcies a tots i hasta sempre. Espera. Hacha tan pronto que tienen que decir también, los demás también tienen, y también se tiene que votar el punt, ¿no? Crec que se tiene que votar el punt. Igual voten que no, senyora Sapiña, ja veurà què fem, sap? Bé, jo crec que en les seues paraules ha dit una cosa que és ben certa i de la qual sempre, almenys jo com a alcalde que parles en altres alcaldes o que pots visualitzar moltes vegades altres plenaris municipals de pobles més grans, pobles més menuts, i una de les coses que sempre he posat en valor d'aquest Ajuntament, almenys mentre jo he sigut regidor, que coincidís en el moment en què vostè va entrar, és que així hem discutit molt, ens hem pogut estar fins i tot enfadar políticament per tindre visions diferents de la cosa política, però una vegada mitjeta i fora hem tingut una relació, pense que extraordinària, educada, igual que així dins, així mai se falta respecte a ningú, així mai s'arriba a desqualificar o insultar, com es veuen dia a dia en altres foros i fins i tot en aquell que potser tindria que donar més llum, com és el Congrés dels Diputats, i veiem escenes de vegades molt lamentables que així afortunadament no es produeixen. Jo crec que això és un símptoma que així hi ha una qualitat democràtica molt gran,
que així la gent quan entra és una qüestió, pensa que important. Jo quan ho dic per ahir moltes vegades se sorprèn, no? És que nosaltres en el pleno ens parlem de vostè. N'hi ha molts plenaris que no es parlen de vostè. Vull dir, és una qüestió que diu molt de regidors que passen per este consistori i jo crec que vostè, la senyora Sapinya, senyora Juani, vostè ha portat a muntó per a que això sigui així, perquè el tracte que vostè diu que ha rebut és el mateix que hem rebut tots de vostè quan l'hem requerida, quan l'hem necessitada i crec que ningú li podrà a vostè recriminar dedicació, hores, esforç i treball en totes les seues regidories, perquè jo he sigut un perseguidor de la seva acció i sé que entrava molt pront a treballar i s'inicia normalment molt tard i això és símptoma de que vostè li ha tirat a muntó hores a aquesta feina i que, per tant, com diu aquell, no t'agraeix mai ningú l'esforç que es fa, però crec que avui sí que és un dia per agrair-li l'esforç i la dedicació que ha tingut pel poble de Cullera. A nivell personal, saps que tens les portes de l'Ajuntament obert, del meu despatx i de tots els despatxos de regidors per al que necessites i sabem que avui perdem una regidora, però sabem que hi ha una família que va guanyar una iaia al 100% per a cuidar d'un net i d'un altre que ve en camí. Així que això és el que ens alegra també, el que vas a poder dedicar-te en cos i en ànima a lo que estimes i a lo que tens ara per davant. Així que per part nostra, el nostre apoyo, la nostra consideració cap a la seva acció i demanaré també un fort aplaudiment per a vostè. Eres. Quina pressa té? No tinga pressa, que tenim que votar. Bé, jo si algun altre portaveu vol prendre la paraula o algún regidor, sí. Señor López. Señor alcalde, gracias, Juani, compañeros, todos. Yo creo que hoy se va una gran persona del ayuntamiento y digo primero persona porque es antes que trabajadora y política y concejal. Todos o muchos la conocéis, yo llevo muchos años con ella. Son años de trabajo, de sinsabores, de cosas que te dicen por la calle, de aguantar mucho, pero también son años de satisfacciones y ella ha tenido muchas porque ha trabajado, como decía el señor alcalde, mucho y muy bien. Ha hecho cosas por el pueblo. Yo creo que lo más importante para una persona es poder trabajar por tu pueblo y por tus ciudadanos. Juan, y tú lo has hecho muchos años y creo que te mereces un descanso. Te lo mereces, te lo has ganado y lo tienes bien ganado. Aquí dejas amigos, no dejas compañeros, dejas un partido político, pero lo dejas como concejala, no como militante. Has sabido defender tus ideas cuando ha tocado, pero sobre todo has sabido trabajar. Y yo creo que en nombre de todos los concejales y sobre todo los de mi grupo, quiero darte las gracias, unas gracias sinceras y como muy bien ha dicho el señor alcalde, disfruta de tu vida, de tus hijos, de tus nietos, de tu marido, que te lo has ganado. Yo pediría un fuerte aplauso para Juani. Señor Manuel. Sí, senyor president, parlaré en nom del grup Compromís, en aquest cas no parla el portaveu, sinó parla, com ha fet el senyor alcalde, per l'experiència i per estar aquests 12 anys que vostè ha governat en l'oposició. I clar, el tracte ha sigut mensual, diari, però en qualsevol cas és agrair-li el seu treball des del Partit Popular que vostè ha representat. Sí que és veritat, estic d'acord tant amb el que ha dit el senyor López com el senyor alcalde, que gràcies a la personalitat de vostè ha fet amable la política, és a dir, que moltes vegades les persones són com som, n'hi ha persones més properes, més llunyanes, altres que són molt arisques, i en aquest cas concret vostè sempre ha sigut molt propera i a pesar de portar un departament complicat com era el d'urbanisme, no sols el senyor Mayor i jo també en l'oposició hem sigut molt crítics, molt durs, com tenia que ser, els moments no eren els més adequats possiblement per estar enfront d'una regidoria tan important, però jo penso que en definitiva al final les persones som persones i fora d'ací sempre hem tingut un tracte amable, cordial, proper, i jo penso que això és el que ens té que quedar, agrair-li l'esforç i el treball de vostè dedicat. Jo no sé això que diu el senyor portaveu del seu partit que s'ho mereix, jo crec que si està treballant tindria que seguir treballant, les circumstàncies personals són les que marquen la pauta i en nom de Compromís desitjar-li el millor, esperem veure-nos molt pel carrer, en les festes, en el teatre, en les bandes de música, en les mestresses de casa, en els actes del 9 d'octubre
i a seguir amics i treballar per Cullera, vostè des del seu partit i nosaltres des de l'equip de govern. Enhorabona i endavant. Senyora Roca. Sí, com a portaveu del grup socialista, avui la nostra intenció de vot va ser una excepció i anem a acceptar el que proposa una regidora de l'oposició. Anem a dir que sí a el que ens has dit, però no per altra cosa, perquè sabem que és la teva voluntat i això està per damunt de totes les coses. I res més, agrair-te els anys que has passat dedicant a l'Ajuntament, el teu treball, al poble de Cullera. Això, encara que moltes persones diuen el contrari, és una tasca altruista, no és una tasca egoista ni per el bé personal. I res, i desitjar-te molta sort per la nova etapa que vas a començar. Señor Palacios. Sí, gracias, señor alcalde. Muy corto. Juani, muchas gracias por el tiempo que has invertido en este ayuntamiento. Ha sido un tremendo placer el poco que hemos compartido contigo, estos 2 años y medio que llevamos contigo, y ha sido un tremendo placer tener tu conocimiento, el conocimiento que has aportado a este consistorio, que has aportado a este ayuntamiento, y esperamos que en este futuro que te espera seas tan feliz como nos dejas a nosotros o como somos nosotros cuando hemos estado contigo. Señor Tur. Bueno, desde per Cullera, en el poquet de temps que hem treballat en Juani, hem tingut la sort de trobar una persona molt educada, molt amable, que li han consultat coses de quan estava ella antes i no hem tingut cap problema en ella en comentar-nos coses, i estos 2 anys que hem estat i pico en ella treballant en la posició ho han fet tot el millor que han pogut. Ella ha col·laborat en tot també des del seu partit i simplement desitjar-li que tinga en la seva etapa nova ara molta felicitat i que cuidi mi net i el que ve. Molt bé. Senyora Sapinya. Jo vull donar-vos a tots les gràcies. La veritat és que no m'esperava esta despedida i agrair-vos a tots la vostra amistat perquè això és el que m'emporta. Moltes gràcies. S'ho mereix. Esperes. Si no volen que se'n vagi, ja anem a estar així. Fins que es passen les 12 i ja no valga el punt, no? Bé, doncs jo crec que tots els companys pensem igual i també està bé manifestar-ho, perquè moltes vegades la política ja té una part prou amarga, no? Com per a que quan hi ha un motiu que encara que és trist en un aspecte també s'alegre en un altre, perquè és un canvi d'etapa. Penso que és important que se puga donar a conèixer i que també la ciutadania vega que som persones, que som humans i que tenim sentiments. Així que, vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat. Per tant, senyora Sapinya, moltíssimes gràcies de tot i així te postes sempre les portes obertes d'aquest Ajuntament i de totes les cases de tots els regidors. Clar que sí. Bé, doncs anem a seguir l'ordre del dia. Senyor secretari. Bueno, a partir de ahora el Pleno queda conformado por 20 concejales. Legalmente son 20, hasta que entre el nuevo. Es una situación transitoria. Resoluciones de la alcaldía y de tenientes de alcalde, dar cuenta. Ninguna intervenció. Passem al següent punt. Vale, pasamos al punto 5, las mociones. Moción del Grupo Municipal Gemper Cullera sobre carteles de información en el mercado. Llegim els acords. Vale, vamos a leer la primera propuesta, la primera moción. La primera moción es, sí, efectivamente, realizar las gestiones, vamos a la parte del acuerdo, como se quedó aquí en un pleno, realizar las gestiones oportunas para la instalación de paneles tipo carteleras con la decoración adecuada en los espacios existentes en la fachada principal del mercado de Cullera, solicitando los presupuestos que correspondan. 2. Consensuar con el resto de partidos políticos, aparte de las carteleras para la información municipal, a que las asociaciones también destinaran dichas carteleras.
solicitar al organismo que corresponda la subvención que se tenga derecho para que se sufrague parte o el total de gastos que suponga dicha instalación y se habilite una partida presupuestaria para el próximo año que cubra los gastos de la instalación indicada menos la subvención que en su caso se obtenga. Firmado el 11 de septiembre por doña Silvia Castro Blanc en representación de Gemper Cullera. Senyor Tur. Bueno, esta moció és perquè nosaltres pensem que hi ha que cobrir un dèficit d'informació per al ciutadà. Entonces, nosotros estamos de acuerdo y en toda la información que el Ayuntamiento dona per a les redes socials y en el tablero del Ayuntamiento. Però creiem que hi ha un dèficit en quant a les persones que habitualment no gasten les redes socials. Entonces, no sé si serà un 20, un 30 o un 40% del que siga. Entonces, la proposta és ficar en el mercat sense unes vitrines acordes a la fatxada, perquè parlar de panels electrònics i d'això és algo més costós i potser en aquest moment l'Ajuntament no pot fer front a ell. Però abans sí que n'hi havia uns panels que estaven prou bé, en el qual es ficaven els bandos, els concurs, les contratacions, les al·legacions, i la gent tenia més facilitat per enterar-se del que passa en el poble. Entonces nosaltres el que demanem és ficar ahí 2 panels, 3, els que siguin, els que facin falta, i damunt també al mateix temps per a tots els actes que facin les associacions culturals d'aquest poble i el cine i tot, ficar la cartelera, el futbol, totes les que vulguin participar i donar opció a que les persones que no tinguin aquesta accessibilitat o no puguen o no vulguin gastar les redes socials, entonces tinguen el cartells estos para informarse. Simplement és això. I és una proposta que té un cost molt barat, perquè el cost que pot tindre això són 5 o 600 euros per a ficar 2 vitrines allí i al mateix temps que l'Aguasil, quan ho fica en el tabló de l'Ajuntament, fa còpia, la baixa a baix, obre la vitrina, ho fica i per la cera del mercat passen moltes persones. Entonces, buscar algo acorde a la fatxada perquè no faci lleig i hasta que vinguen els panels informàtics que podem ficar, que valdran un dineral i tot això, podem aviar-nos en això, perquè la fatxada no se va estropear ahí. Simplement de ficar 2 clauets, penjar les vitrines i donar la informació al poble que té el dèficit de les redes socials. Senyora Simó. Amb el seu permís, senyor alcalde. A veure, en primer moment li direm la intenció del nostre vot. El vot va ser en contra. Compartim l'esperit de la moció, però totes aquestes coses que vostè demana ja s'estan fent des de l'Ajuntament. En concret, ja existeixen aquests denominats panells informatius que diu vostè, existeixen en el mercat municipal al costat del quadre de la carn, existeixen 2 panells en la Casa de la Cultura, existeix en l'Ajuntament, existeix el Turistinfo i a part el punt quilòmetre zero que hem inaugurat fa poc en el mercat municipal on es troba tota la informació que el ciutadà pugui necessitar. A part, ja li vaig comentar en les comissions informatives que la instal·lació d'aquests panels que vostès requerien van en contra de l'ordenança municipal de publicitat en el terme de Cullera. Concretament l'article 2 que fa referència a l'ordenança que a part d'assenyalar 3 prohibicions assenyala entre elles que els edificis amb un nivell de protecció 2 no es poden col·locar el que vostè ens demana. I cal recordar que el mercat municipal té un nivell de protecció número 2. Per tant, vull dir-li, és contradictori en el que vostè està demanant. A més, li comente que l'Ajuntament des de fa 2 anys té moltes més facilitats per arribar al ciutadà. La nostra comunicació és una comunicació molt més potent. Ho fem a través de les noves tecnologies, en les quals l'Ajuntament avui per avui és un referent en altres llocs. Tenim un perfil de Facebook amb més de 10.000 seguidors, més de 2.400 a Instagram i prop d'un miler a Twitter. Ja acabem de posar en marxa un servici de difusió de WhatsApp, en el que instantàniament el ciutadà rep tota la informació que creguem convenient. En només 2 mesos ja tenim 1.800 persones inscrites a aquest nou servei.
A més, com vostè sap, farà cosa d'un any vam posar en marxa una APP en la que també es pot consultar l'agenda del municipi. A banda, fem una àmplia difusió a través de mitjans de comunicació, ja siga premsa escrita, digital, ràdio o televisió. I per descomptat, no s'oblidem dels formats tradicionals. També peguem cartelleria, follets, publicacions en paper en diferents formats, o MUPIs, o fins i tot, quan l'ocasió ho requereix, megafonia. A més, com vostè ha dit, en aquests moments estem mirant la possibilitat de posar MUPIs en forma de LED, que ja existeixen 2, si no m'equivoque, i modestament considere que en aquest moment el que és la informació que rep el ciutadà de part del govern crec que és molt més àmplia que abans. Respecte al que vostè ha dit que la gent major, tinc quasi un estudi anual de les xarxes socials, l'estudi és del 2017, en el que un 86% dels espanyols d'entre 16 i 65 anys utilitzen les xarxes socials per relacionar-se o informar-se. I en el cas de l'Ajuntament de Cullera, el 34% dels seus usuaris, dels perfils públics que tenim, de Facebook en aquest cas, tenen més de 45 anys. Per tant, si a lo que vostè es referís que les persones que no utilitzen noves tecnologies no tenen accés a aquesta informació, ja li dic que el 34% dels nostres usuaris ja són persones majors de 45. Per tant, per això li dic que considere que el que vostès estan demanant no estem fent-ho molt més del que vostè ens demana i a més considerem que la informació ha d'anar cap al segle XXI i no cap al segle XIX. El que volem és actualitzar-nos i, per supostíssim, que tot el món té sempre informació de tot el que l'Ajuntament fa. Senyor Tur. Jo no estic en contra de tot el que m'ha dit vostè. Vostè ha ficat una comparativa que no val per res. Jo estic a favor de tot el que hem fet. Jo no estic comparant llevar totes les redes socials i ficar els cartells. Això és del gènere tonto. Jo estic dient que, a més, se pot ficar això, i no per les persones majors, per les persones que no utilitzen habitualment les redes socials. Perquè si vostè té una enquesta, jo en tinc una altra de la cadena SER, que fica que el 42% dels espanyols gasten les redes socials. Així està, de la cadena SER, que no és sospechosa de ser Radio Favara, com aquí que diu. Està clar? Entonces, els panels que diu vostè, si vostè se'n va al mercat, veurà un panel que fica retratos del castell de Cullera i al costat una inscripció de lo que és el mercat i lo que és el cartell. Ahí no n'hi ha ni bandos ni tot el que li he dit jo antes. Vostè ho ha disfressat d'una altra manera que no és correcta. Està clar? I jo no estic en contra de les redes socials ni el que han fet vostès. Simplement estic donant opció a que s'augmenti la informació. Quan més informació, millor. Que vostès diuen que n'hi ha prou o n'hi ha massa, doncs vostès tenen el vot, en la majoria voten, nosaltres votarem a favor i després el poble hi juzgarà. Res més. Senyor Tur, no s'enfade. No s'enfade, que no. Anem a veure. Jo crec que l'argument principal és que no podem aprovar-ho perquè no mos ho permeteix el reglament. L'ordenança ho impedeix, no es pot perforar ni clavar res en la façana del mercat. I quan es diu res és res, no podem ni clavar dos clauets. Entonces no s'enfade vostè. Li han donat, senyor Regidor, li ha fet un argumentari de tot el que estem fent perquè l'opció que vostè ens diu no es pot fer. Si vostè creu que fa falta ficar cartells, panells, vitrines, el que siga, digamos, a on vol que ho fiquem, però que es puga ficar i s'estudiarà. No tenim ningú inconvenient. Li hem fet aquesta reflexió per a que vega que la gent es pot informar. I en quant a les redes socials, que no hi ha que tindre ninguna malícia, que vostè és usuari i les gasta, dir-li que el que n'hi ha que fer és més pedagogia. De fet, li ho anuncie perquè anem a tornar a sol·licitar aquella famosa aula mentor que hi havia a Cullera, on podia anar gent major a ensenyar-se a obrir l'ordenador i poder entrar en Facebook o entrar en Twitter o inclús entrar en Mercadona per fer la compra. Això anem a sol·licitar-ho perquè ja tenim altra vegada una aula d'informàtica donada d'alta en la Casa de Palomes, que havien perdut aquesta oportunitat. Ara ja està l'aula reglamentada i podem demanar cursos d'informàtica per accedir a la gent. No obstant, també és de veres que les enquestes parlen de xarxes socials, però sí que vostè estarà d'acord amb mi que més d'un 80% de la població segurament sobrada té WhatsApp i el que vol enterar-se només donant-se d'alta en el servei de WhatsApp municipal tots els dies rep com a mínim una informació del municipi que sol ser molt útil d'activitat, d'agenda i tal. O sigui, que no s'enfade. La proposta que vostè fa no la podem aprovar perquè no va en contra d'una ordenança municipal i per tant estaríem cometent una il·legalitat si este ple no la aprovara. Per tant, jo li demano a vostè, si vostè està en això ficat, dues coses té.
o es vota i, per tant, serà votada en contra per el govern i, per tant, serà rechazada. Si vostè vol deixar sobre la taula, li anem a donar l'opció, que estudie millor les opcions i on crega vostè que se pot ficar i és útil, el govern ho estudiarà. Però on vostè ve així a dir-ho, no podem. No és qüestió de que no vulguem, no podem. Senyor Tur. Jo no estic en contra, i ho torno a dir, de tot el que està dient vostè. Però ja que dieu una cosa, compliu-la, perquè en el mercat hi ha un cartel en cordells lligat de fandango i està una setmana. Això resulta que no fa danya la fatxada i no fa bé. I després cartells. I la llei la fem arreglo a lo que nosaltres ens convenim. Perquè no he vist ningú informe de ningú arquitecte o ningú historiador que diga en el mercat no es pot ficar res en la fatxada. Ara hi ha un cartell de 3x3 lligat en cordells de part, que això fa més bonico que el món, i no tinc res contra l'actuació eixa. Allí, en tota la verja del mercat, fandango. Sí, no, la verja del mercat... És que diem una cosa i després fem el contrari. Senyor Tur, se ven posant moltíssimes coses en els ferros del mercat, n'hi haurà que mirar si se complix o no es complix l'ordenança. La senyora Joana Patrimoni, que ho diga als tècnics, fins ara no han tingut ningú coneixement que això pugui perjudicar a la façana del mercat. El que vostè planteja és on estan el que és l'edificació, perforar-la i danyar-la. Això està prohibit. L'altre no sabem si està prohibit. S'ha fet i se porta fent de fa molts anys, perquè la verja s'entén que no és permanent i se lleva. El que vostè planteja és un element permanent i, per tant, és molt diferent. Si vostè continua, li votarem en contra. Si vostè vol deixar sobre la taula, també li donem l'opció. Señor Palacios. Con su permiso, señor alcalde. Nosotros estamos a favor del espíritu de esta moción y, de hecho, nosotros la vamos a votar a favor sabiendo que sí que es cierto que no se pueden colocar estos carteles en la fachada y es cierto que, aunque no se pueden colgar, sí que cuando el señor Tur hace esta propuesta, lo hace con el objeto de que el mercado, que es el sitio por donde pasa prácticamente todo el mundo en este pueblo, tenga esos carteles. Yo no creo que se haya siquiera planteado el señor Tur que sea en la parte edificada o en la reja o en la siguiente parte. No sé si se lo ha planteado, pero no lo creo. Pero el espíritu es bueno. Es necesaria más información. Me da igual que sea un 5, un 15, un 20% de las personas las que no tengan acceso a las redes sociales. Esas personas también se merecen información. Se merecen información en tanto en cuanto están en este pueblo. Y es más, yo lo haría más allá. Hasta ahora, a excepción del Turisinfo, se ha hablado siempre de que los carteles están dentro del pueblo, pero San Antonio, Racoy, Faro son zonas donde no existe cartelería ni existe información directa y son zonas que son susceptibles de tener esa necesidad de información. Por lo cual, si usted la deja sobre la mesa y modifica esta moción, no solamente se la votaremos también a favor, sino que además le diríamos que añadiera estas zonas como zonas necesarias donde se ponga estos puntos de información, ya que le recuerdo que San Antonio, Racoy y Faro tiene cerca de 19.000 viviendas. Estén o no esas personas inscritas en el padrón municipal de Cullera, hay 19.000 viviendas donde vive gente en verano y muchas de ellas también en invierno. Por lo cual es necesario que esos puntos de información se alarguen hasta la zona de la playa. Y en cualquiera de los casos, señor Tur, si no la deja, nosotros la votaremos a favor. Si la deja y le añade los puntos que nosotros le comentamos, se la agradeceremos y también se la votaremos a favor. Señor López. Señor alcalde, gracias por la palabra. Señor Tur, a nosotros, como muy bien decía el compañero de Ciudadanos, estamos totalmente de acuerdo con el espíritu de la moción. Creo que cubre un segmento de la información de Cullera que actualmente no está cubierto por ningún otro tipo de medio informativo que tiene el equipo de gobierno. Además, creo que respeta una tradición de muchos años en esta ciudad, donde la gente al pasear por el mercado se enteraba no solo de los bandos municipales o del ejercicio del gobierno municipal, sino también de cuál era lo que iban a hacer las amas de casa este fin de semana, qué cursos se hacían, cuándo actuaba el concierto de tal banda, un proyecto informativo de AFACU, etcétera, etcétera. Creo que las asociaciones de esta ciudad, como muy bien ha dicho usted, los clubes deportivos como el Cullera, informaban de cuándo era el partido, a qué hora, etcétera, etcétera. Creo que todo eso es importante que se mantenga y votaríamos que sí,
Pero claro, como me ha dicho el señor alcalde, nos gustaría que hubiera un informe, señora concejala de Patrimonio, que solicitara al arqueólogo municipal la viabilidad de poder colocar esos carteles en la fachada del mercado. Pero también que lo solicitara la posibilidad que le dijera dónde se pueden colocar, que efectivamente se pudiera hacer dentro del recinto del mercado o en las inmediaciones del mercado. Creo que la propuesta de Gemper Cullera es muy loable, se debería llevar a cabo, pero se debería llevar a cabo en donde legalmente se pueda llevar a cabo. Como es barata, como no tiene un costo excesivo, como que lo que vamos a propiciar es la información del ciudadano y sobre todo de un segmento de la ciudadanía que no se informa por redes sociales, creo que deberían, señor alcalde, señores del equipo de gobierno, tenerla en cuenta. Por lo tanto, nosotros nos vamos a abstener en esta moción y nos gustaría que en un plazo lo más breve posible nos pasaran ese informe del arqueólogo municipal, si estimara bien pedírselo, y que Gemper Cullera la volviera a presentar en base a ese informe y nosotros la votaríamos a favor. Senyora Simó. Senyor López, en l'últim que vostè ha dit n'hi ha una ordenança municipal que ho especifica, vull dir, no és que ens ho hagi recomanat algun tècnic o és que és una ordenança, estaríem incomplint una ordenança. Tant el senyor López com el senyor Palacios han dit que ni siquiera el grup Gemper Cullera s'havia plantejat que fos la façana. No sé si vostès han llegit la moció, però el primer punt posa existentes en la fachada principal del mercado municipal. Per tant, li repetís, si vostès és que estan votant algo que és que està en contra de la nostra pròpia ordenança. Per tant, el mateix que l'ha dit l'alcalde, deixem-la damunt de la taula, reformem-la i podem estudiar 1000 llocs on posar-se, però aquesta moció va en contra de la ordenança, per tant no es pot aprovar. I si ho posa clarament, posa fatxada del mercado municipal, si ho posa. De totes maneres, també li dic, la voluntat del nostre govern no és omplir de vitrines ningú espai públic, ni el mercat ni ningú. Creguem que l'aposta té que anar una miqueta més enllà i en ple segle XXI, on totes les ciutats instal·len pantalles LEDs, crec que aquest Ajuntament no pot renunciar a això per la passió que puguem tindre per els antics vitrines que hi havia en el mercat, que era una paperassa allí, i crec que encertadament en el seu dia es van eliminar i no va haver ningú trauma en això. Crec que el que vol informar-se d'algo es pot informar. N'hi ha molts punts d'accés a la informació, diari, en mitjans de comunicació, conforme li ha dit tot la senyora Simó. Si fa falta algun punt, s'està estudiant. Volem ficar-ne un en el mercat, una pantalla LED en la seda del mercat, que és on es podrà posar per informar a la ciutadania. No obstant, ja no només és en quant a publicitat. És a dir, vostè sap que hi ha una empresa que té uns interessos econòmics en aquest municipi en la instal·lació d'uns MUPIs, en els quals qualsevol associació, empresa o particular pot ficar allí la seva publicitat. Si nosaltres omplim de vitrines i tot el món se publicita en aquestes vitrines, estarem anant en contra d'aquest contracte i per tant també podrem rebre alguna denúncia. Per tant, no és només un capritx. Estava mirant l'ordenança perquè sí que hi ha un apartat que quan l'alcaldia ho autoritza se poden ubicar i col·locar alguns elements publicitaris que no siguin permanents en aquest tipus d'ubicacions, com és en el cas del mercat, que quan s'ha col·locat alguna pancarta ha sigut per algo que ha promogut aquest Ajuntament o perquè té algun fin benèfic o solidari. No va i penja una pancarta només perquè sí, per aclarir-li en l'últim cas. Per tant, ja li dic, no anem a atendre la petició de ficar vitrines en ningú lloc, sí de millorar els punts d'informació i li demanem que perfile millor la proposta per veure on i de quina forma es pot posar per informar millor. Però la idea nostra és ubicar una pantalla LED perquè crec que tenim que anar més allà. Jo no em trobo que la societat ara tingui que canviar els carters o el correu electrònic per palomes mensajeres. Crec que tenim que evolucionar i, per tant, canviar les vitrines per pantalles LED que són igual i la gent pot llegir igual. López, la palabra. Señor alcalde, sin entrar en ironías que pueden resultar hirientes a veces, como la de las palomas mensajeras, sí que le digo que me parece muy bien la idea de las pantallas LEDs, pero si las ponen, cuídelas y que funcionen, porque las dos que hay en el paseo marítimo, la de Florazar no ha funcionado en todo el verano y la de San Antonio... ¿Cómo se atreve usted a decir que es mentira, señor concejal? Vaya usted ahora y vea si funciona. Señor Tortajada. Mañana quedamos usted y yo y vamos a ver si funciona. Perdón, sigo en el uso de la palabra si usted me lo permite. Y la de la oficina de la Tiriskinfo, que se dirige desde ahí, pues funciona
pero malo. Entonces, si ustedes piensan optar por ese medio, que me parece muy bien, además creo que si eso nos pasaba a nosotros cuando gobernábamos, lo que hacíamos era avisar a Guardia Cullera, que era el responsable y era el que las arreglaba. Lo único que digo es eso, se debería cuidar un poco el control de esas pantallas para que funcionen. En cuanto a la moción, señora concejala, nosotros hemos dicho que no la vamos a votar a favor, por lo tanto no estamos votando algo que vaya en contra de la ordenanza municipal. Lo único que hemos pedido es una función de entendimiento, de racionalidad. Si no es legal, que haya un técnico que lo diga, aunque esté en la ordenanza, pero sobre todo que nos diga dónde puede ser legal colocarla, que es lo único que hemos pedido desde este grupo municipal. A ver, si el señor alcalde dice que no es partidario de colocar ninguna vitrina, entiendo que habla por el equipo de gobierno, en el mercado, alrededores o interior, pues entonces, señora concejala, no hace falta que pida el informe al arqueólogo municipal porque la decisión está tomada. Es que, claro, Sigo pensando, señor alcalde, que no es mala idea y tampoco se habla de poner 18 vitrinas. Se habla de poner un par de vitrinas que puede tener 1,5 por 0,75, donde una entidad de esta ciudad pueda llegar en el momento dado y decirle al agua, decir, colócame esto ahí, que es un evento que anuncio para dentro de 3 días y cuando se acabe lo quitas. Y en un momento dado el Ayuntamiento de Cullera quiere anunciar algo a sus ciudadanos y ha hecho un cartel porque hace el fandango o cualquier acto solidario o lo que sea y lo coloca ahí. Y la gente se acostumbra cuando está paseando por el mercado o cuando los críos están jugando y van y le pegan un vistazo. Y no creo que eso afee el mercado. Simplemente les proponía eso, que lo tuvieran en cuenta, nada más. Por supuesto, nosotros seguimos manteniendo en abstenernos en esta moción, sobre todo por el tema de legalidad. Miren, yo creo que en pleno siglo XXI, y con todo mi respeto, sin ser hiriente, jo crec que este govern no es pot plantejar que la forma en la que anem a comunicar als nostres ciutadans i les associacions del nostre poble, en la forma en la que van a comunicar tot el que fan, és ficar un lletrero en el mercat i que l'Aguasil fique cartells i pense cartells. Crec, humilment, que no és la millor forma d'encarar el segle XXI i de que les nostres associacions, que moltes d'elles funcionen per WhatsApp, quan vaig a Santa Cecília o l'Ateneo a fer un ensayo, que tinguin que ficar allí els ensayos de la setmana perquè vagin els músics a veure-los. Sincerament, crec que no és aquest el camí. El camí és el que hem encetat. Que falta punts d'informació? Se fan. Hi ha un a la Casa de la Cultura, allí hi ha un panel bonico, allí fora a la façana, en un punt on també passa moltíssima gent, i pot anar qualsevol associació a penjar els cartells. Convida-los i veuràs com van 4. Per què? Pues perquè no comuniquen avui en dia així. I en qualsevol negoci d'este poble que va, l'Ajuntament fica cartells per tot arreu. Jo veig cartells de tot per tot arreu i no fa falta que jo fique un panel que puga perjudicar visual, inclús patrimonialment el mercat, perquè vagin allí. És que demà me demanen un al carrer València i després volen ficar un en la Vega Port, després tenen que ficar un on Sant... clar, perquè tenen que vindre així del Raval al centre del poble per enterar-se de les coses que es fan. Jo penso que hi ha que arribar a cada casa. I la forma d'arribar a cada casa, afortunadament, en el segle XXI, repetisc, afortunadament, es fa per les noves tecnologies, que arriben a totes les cases, o fins i tot per els mitjans de comunicació, com és la premsa escrita, que es fa a diari. I jo trobo que així estem reprenent un debat que inclús jo recorde, quan era més jove, que es va tindre lloc quan es va fer la reforma del mercat, no me'n recordo ni qui era l'alcalde ni qui ho va fer, però recorde que va haver molta polèmica, perquè allí cada associació d'este poble tenia una vitrina allí per penjar i despenjar coses i de repente es va llevar. I en aquell moment va haver molt de debat, però crec que en el temps en el que estem, crec modestament que en este poble la gent avui en dia està molt més ben informada de tot el que es fa en el poble que fa uns anys. Simplement n'hi haurà que millorar, atendrem les propostes, se poden ficar tots els panels que es creguen, però ja li dic, panels de penjar paper, sincerament, crec que no té que ser l'aposta de l'Ajuntament. Els panels tenen que ser, si pot ser, atenent a les noves tecnologies, simplement per una cosa d'estalvi, de racionalitat i de respecte al medi ambient. Senyor Tur, última intervenció. Tres cosetes. Primer que res, anem a deixar damunt la taula per modificar la moció. Segon, que quan es va modificar el mercat i es llevaven els cartells, vostè encara no havia nascut, que van ser en els anys 60. En els anys 67 o 68. Mira els llibres de la Penyeta i ho veuràs. Senyor Tur, els cartells es llevaren en els anys 60. Jo he sigut responsable d'una associació
i he anat en la claueta, a obrir la cristalera, per penjar i per llevar. Ho he fet, senyor Tur, i soc jove. I tercer, consulte un poquet al poble, a les seues amistats, a les persones, a veure si volen focalitzar tot en les redes socials, que me pareix correcte, que això és el futur, això és tot, però que n'hi ha unes certes persones que per lo que siga no s'agraden, no poden, no volen i també tenen dret a tindre una informació. Però de totes maneres anem a deixar-ho damunt la taula i intentarem millorar-ho en companyia dels companys i ja veurem a veure. De totes maneres, senyor Tur, nosaltres no centrem tota la informació en les xarxes socials. Aquest Ajuntament fa el mateix que feia fa 4 anys, per dir-ho així, no fa 6 o fa 7 que no hi havia WhatsApp, el mateix, i ara estem sumant aquestes noves tecnologies. La manera en què informem és la mateixa que es feia abans, en tot el que es feia abans. Exactament el mateix. No hem substituït la forma de comunicar per xarxes socials. Els panells fa molts anys que s'han llevat, molts anys, i cada vegada hi ha més informació i han eixit noves tecnologies. Jo crec que el camí no és cap arrere, sincerament li ho dic, igual estic molt equivocat, però el camí no és cap arrere. I a aquesta persona que diu vostè que fica el crit al cel perquè no creu en les xarxes socials, el que té que fer és donar-li instruments per a que les conega. I segur que a poquet li agradarà. I quan vostè li expliqui, mira, envia un missatge a este número de WhatsApp i tots ells en el teu mòbil tindrà vostè la informació. Això vostè ho pot explicar. Jo, si algun ciutadà m'ho diu, li ho diré. Mira, ahí té Cullera Online i té vostè l'aplicació de WhatsApp que rep tots els dies un missatge. I avui en dia tot el món té WhatsApp, fins les persones més majors que es puga vostè trobar per ahí, té WhatsApp. Per tant, si vol informació municipal, que es doni d'alta en el WhatsApp. És que vostè sap si estalviem així recursos i diners? A mi sí serà barat, perquè és a cost zero. Això és el que té que fer vostè, pedagogia, però jo crec que el camí té que ser cap avant. En el respecte. Vostè refatxa la moció i si podem ficar el panell, es ficarà. Però ja li dic, el panell, en tot cas, a poder ser, serà atenent a les noves tecnologies que no a les redes socials. Noves tecnologies, respectuoses en el medi ambient. Bé, doncs anem a votar el fet que es quede sobre la taula. Vots a favor per a que es quede sobre la taula? Molt bé, doncs es queda sobre la taula la moció. Passem a la següent. La 5.2. Moción del Grupo Municipal Gent per Cullera sobre centros de diálisis de Cullera. El acuerdo, la propuesta, realizar las gestiones oportunas para la instalación, solicitar a la Consejería de Sanidad o al organismo que corresponda la reapertura de un centro de diálisis en Cullera. Que el Ayuntamiento habilite un local adecuado, bien de propiedad municipal o de alquiler, en colaboración con la Consejería, con el fin de prestar el servicio indicado tanto para los vecinos de nuestra ciudad como para los que nos visitan. Y tercero, que en el presupuesto del próximo año se habilite una partida para asumir, si procede, el importe que en su caso nos corresponde aportar para el buen funcionamiento del servicio. De totes maneres, hi ha molta informació, perquè tota Cullera s'entera de que aparque mal el cotxe, així que veges tu si la gent ens arriba i no ficarem ningú panell per ahí. Bé, qui parla? Senyora Castro. Gracias, señor presidente. Bien, las mejoras en la asistencia sanitaria, especialmente gracias al desarrollo de los servicios de diálisis, han conseguido alargar la vida de los enfermos renales crónicos. La buena calidad de los sistemas de diálisis ha mejorado su esperanza de vida. Fruto de este desarrollo, existe una generación de enfermos renales más mayores con determinadas necesidades o dependencias para poder tener calidad de vida. Lo más importante suele ser el apoyo psicológico, debido a las duras condiciones de la enfermedad, la necesidad de tener que dializarse varias veces por semana, teniendo que desplazarse a una unidad hospitalaria. En nuestro país, según datos actualizados de la Sociedad Española de Nefrología, alrededor de 52.000 personas padecen enfermedad renal crónica avanzada, lo que requiere sustitución de la función renal mediante diálisis o trasplante. Cada año se diagnostican más de 5.000 nuevos casos. En nuestra comunidad tenemos aproximadamente 2.200 pacientes en tratamiento de hemodiálisis en las 3 provincias, con una estimación de 350.000 sesiones al año, ya que las personas que necesitan la diálisis deben ir al menos 3 días a la semana. En la provincia de Valencia, los pacientes atendidos son aproximadamente 1.250, con más de 200.000 traslados al año. El día 1 de enero del 2015, la empresa Rivera Salud cerraba el centro de diálisis de Cullera
por motivos económicos, aludiendo que no es rentable para su empresa, sin importarle que en Cullera hay aproximadamente 20 personas y en verano se triplica la cantidad de pacientes que necesitan periódicamente este tratamiento. A partir del cierre del centro de diálisis de Cullera, los enfermos tienen que trasladarse con ambulancia al Hospital de la Ribera, recorriendo varios pueblos, con todas las dificultades que ello conlleva, hasta llegar al hospital 3 veces por semana, saliendo el primer viaje de Cullera sobre las 7 de la mañana y después de estar recibiendo 4 horas de tratamiento, llegan a sus domicilios aproximadamente sobre las 2:30 de la tarde, así 3 veces a la semana. Dado que a principios de abril del próximo año pasará a manos del ente público que corresponda y que este servicio se prestará sin un fin lucrativo, desde la agrupación Gemper Cullera, abogando por una sanidad pública, universal, gratuita y justa, proponemos el acuerdo que ha leído el señor secretario. Se cerró, como bien he comentado, en enero del 2015 y entre 30 o 40 pacientes, contando Cullera, Sollana, incluso del Perelló, recibían tratamiento en Cullera. Eso significó dar un paso atrás en la calidad de vida de estas personas. En verano se llegaba hasta casi 100 personas que usaban el centro de hemodiálisis de Cullera. Usted en su día lamentaba que el anterior alcalde no había hecho nada para evitar el cierre del centro que teníamos en Cullera. Nosotros sabemos que fácil no es, pero seguro que imposible tampoco es. Y ahora que está en sus manos, esperemos que entre todos podamos hacer que vuelva a reabrirse. Señor Manuel. Sí, senyor president. Bé, des de Compromís i des de l'equip de govern estem totalment d'acord en la moció, en la part expositiva, és a dir, evidentment, els problemes que vostè ha apuntat estan ahí i tot el que sigui millorar la qualitat de vida dels pacients, no sols de hemodiàlisi, sinó de qualsevol malaltia, lluitarem per això. Jo, com ja l'he comentat abans del ple, i també el senyor Artur esta matí, estaríem d'acord en aprovar la moció si deixen damunt de la taula, o en aquest cas retiren, el segon i el tercer punt, que és el compromís d'habilitar un espai i d'una partida pressupostària. Per què? Perquè no sabem la intenció, a hores d'ara, de quina serà la política sanitària que puga desenvolupar la Generalitat o l'àrea de salut de la Ribera. L'organisme al qual tenim que dirigir l'escrit és la Direcció General d'Alta Inspecció Sanitària, que ha sigut la que està informant-nos des de fa uns mesos cap així de quin és el model o com està desenvolupant-se la reversió de Ribera Salut, de l'empresa, al sistema sanitari públic i, per exemple, tenim ja alguns compromisos que anem a exigir-los que es complisquen i són, entre ells, la reapertura dels consultoris en l'estiu. La directora ha vingut així i davant no sols del nostre alcalde, sinó també davant de l'alcaldessa de Sueca i dels alcaldes de les entitats locals menors del Mareny i del Perelló, s'ha compromès a revertir aquesta situació actual, ampliant aquest servei que avui en dia, com tot el món sap, el consultori del Racó, el del Mareny Blau, no estan oberts i, entre altres coses, també el centre de dia de 24 hores del Perelló sols es feia a la meitat. Per tant, si deixa aquesta reivindicació, jo crec que tenim que fer-la tots pròpia, la que planteja Gemper Cullera. Jo crec que llevant aquests dos punts aprovem la moció i l'endemà ja hi direcció, valgui la redundància, la Direcció General d'Alta Inspecció Sanitària i demanar-nos una entrevista i, entre altres coses, que tenim que reivindicar per Cullera, una està el centre de hemodiàlisi. I té tota la raó. Evidentment, molta gent venia a Cullera a llogar pisos i apartaments perquè tenia un centre al costat de casa. Evidentment, nosaltres havíem volgut que era tancat ja no sols per als pacients, sinó també per la gent que treballava i per el servei que donava al nostre poble. Jo penso que deixant aquests dos punts, sense saber per on va la política, en aquest cas en concret, del centre de Cullera, jo crec que la moció és totalment acceptable i aprovable. Senyora Castro. Es que si quitamos los dos puntos casi se va a quedar, bueno. Y si pusiéramos que el Ayuntamiento de Cullera, si fuera necesario, así adquirimos un compromiso también todos, si fuera necesario habilitar un local adecuado, así no quitamos el punto, pero... Vamos a ver, es que claro... Es que si no quitamos los puntos vais a votar en contra, y si votáis en contra... L'esperit de lo que li diu el senyor Manuel és que no és una competència municipal. Per tant, l'Ajuntament no tindrà tampoc ninguna obligació de tindre que donar ningú local per a res. És a dir, que en el seu dia
es va donar un solar, que no un local, a una empresa privada per a que fera una explotació d'una gestió sanitària que li cobrava a l'Hospital de la Ribera per dur en terme la diàlisis, era perquè hi havia un negoci privat pel mig que vingués i va dir tu em deixes el terreny com a Ajuntament, jo construïsc l'edifici i jo exploto el servei. Si la Generalitat Valenciana, si la Conselleria de Sanitat té a bé atendre la petició nostra, ella tindrà que buscar les seues instal·lacions, a lo millor en les que ja té en el nostre municipi per poder ubicar aquest servei. I si la Generalitat Valenciana, si l'àrea de salut en aquell moment determina que necessita més espai, doncs estudiant les possibilitats, evidentment, si soc l'alcalde i ve la conselleria i me diu vull fer un centre de diàlisis en Cullera, dona'm un espai, doncs ja el buscarem. Això és tonto, no fa falta ficar una moció. Vull dir, això és una qüestió de caixó. La voluntat nostra és eixa. Vale, pues estamos de acuerdo. Quitamos el segundo y el tercer punto. Señor López. Señor alcalde, señora Castro, la estaba oyendo usted ahora defendiendo su moción y me parecía oír al señor alcalde cuando estaba en la oposición en la esquina superior de enfrente del banco, defendiendo quizá con más brío y con más ímpetu, sin que sea por supuesto achacarle nada, no me entienda mal, la defensa de este servicio en Cullera y lo malo que era quien lo quitaba y las promesas que hizo de que si ganaba las elecciones al día siguiente estaba abierto. Bueno, han pasado 2 años y pico y prometer no es dar trigo, que dice el refrán. Yo creo que todos los gobiernos municipales hacen lo que pueden y, por supuesto, lo máximo que pueden por sus ciudadanos. El anterior gobierno municipal intentó de todas las maneras posibles con Ribera Salud que ese servicio se quedara en Cullera y no se pudo conseguir. Lo que sí se consiguió por lo menos es que las personas que allí trabajaban no se quedaran en la calle, según tengo entendido. En la actualidad que tenemos una propuesta de Gent por Cullera que vuelve a reivindicar ese servicio para nuestra ciudad. Y por supuesto nosotros lo vamos a votar a favor con los 3 puntos o con el que quieran ustedes dejar. Porque claro, lo entendemos muy bien lo de quitar el segundo y tercer punto cuando Cullera ya tiene un local donde se prestaba ese servicio. Y además de propiedad municipal. Quiero decir que si lo que va a ocurrir el año que viene, que la sanidad va a pasar a ser pública del área 10, entendemos que esa sanidad va a ser receptiva a esta propuesta que se hace aquí, lógicamente. No se pide ninguna barbaridad, se pide el bienestar de los ciudadanos y como ya no hay rentabilidad económica de una administración privada de esa sanidad, entendemos que podría ser posible. Entendemos también que ese local sigue estando ahí. Por lo tanto, señora Roca, nosotros vamos a votarle que sí. Perdón, Castro. Señora Castro, nosotros vamos a votarle que sí, aunque deje los 3 puntos, porque creo que eso no le va a suponer ninguna merma al ayuntamiento, ya que ya tiene un local para poder montar allí este servicio de hemodiálisis. Bé, jo vaig a intentar no ser demagògic, senyor López, com ha sigut vostè, perquè al final este servei atén a persones que passen, no és gens agradable i que, evidentment, com a tot polític, en campanya electoral, segurament vaig prometre moltíssimes coses. Vostè ho sap millor que jo, perquè el que vostè diu que a l'endemà de guanyar les eleccions obriria el centre de diàlisis, jo crec que això no ho he dit, sincerament. Si vostè té el contrari, ho busca i m'ho diu, però jo això no ho puc prometre, simplement perquè no és una competència d'aquest Ajuntament. I en cap moment s'ha pogut acusar així que ha sigut l'Ajuntament el que hagi tancat res. Evidentment, quan està en aquest puesto, fa més pressió, menys pressió. La feina del que està governant és fer la pressió als organismes competents i la de l'oposició és pressionar el govern per a que faci aquesta pressió, que és en tot moment el que es va fer estant així en l'oposició. Per tant, senyor López, demagògia crec que no és convenient fer-ne, assisten tots en el mateix barco de cara a exigir que això torni a aquest municipi, però evidentment aquesta decisió no la pot prendre este plenari.
Per això diguem que per molt que fiquem punts on tinguem que ficar nosaltres diners locals o el que siga, eixa decisió no correspon a este ple. Però sí la voluntat i el que tots els partits estiguem units per a reivindicar a la conselleria que això siga així. De totes maneres, també li dic, la manera en la que s'ha gestionat la diàlisi en els últims anys no va tampoc en el camí en el que així la teníem des de feia 20 anys. És a dir, s'ha descentralitzat dels locals que puguen haver i s'ha centralitzat en els hospitals per la millora de les maquinàries i tal. I també li dic una cosa, jo no dic que vostè no ho farà en el seu moment, però des d'aquesta corporació ha pres possessió, ja està el senyor regidor per a dir-ho, de les primeres accions que fèrem quan vàrem entrar a governar va ser reunir-nos en l'Hospital de la Ribera per a millorar el servei de transport que tenien aquestes persones, perquè ha dit la senyora Castro que sí, que moltes ixen molt pront, arriben a les 2, però quan entraven nosaltres hi havia gent que arribava a les 8 i a les 9 de la nit des de les 8 del matí. Vull dir, aquests casos nosaltres es posàrem en coneixement de l'hospital per a que això se minimitzara i fins avui no hem tornat a tenir ninguna reclamació de que alguna persona estiga 10, 12 o 15 hores en aquest servei. Si algun ciutadà pateix alguna anomalia d'aquest tipus, que es refereix a lo que és el transport i la gestió que es faig allí d'aquestes hores que ha d'estar, que ens ho diga perquè continuarem en aquestes pressions per a que es millori el transport. Al final parlem d'un trajecte de 20 minuts que no pot convertir-se en un trajecte de 2 hores, més les 4 que està allí, més 2 o 3 hores que s'esperaven fins que tornaran a eixir el transport, més 2 hores de l'itinerari de tornar. Vull dir, això és el que nosaltres hem combatit perquè pensem que també és una cosa important per ficar en valor. Per tant, el que busquem és que sigui una moció que sigui aprovada per tots per a que la conselleria atenga i en els seus plans, quan entre la nova direcció de l'hospital, perquè passarà a lo públic, però hi haurà que crear una direcció en l'hospital, doncs veurem si són capaços entre tots de fer la pressió oportuna perquè això s'atenga. Señor Palacios. Señor alcalde, sí, solamente una cuestión. Evidentemente, señor Tur, vamos a votar a favor de su propuesta. Como ha dicho el señor López, tenga 2, tenga 1 o tenga... perdón, señora Castro, tenga 2, tenga 1 o tenga los 3 puntos de acuerdo. Lo único que sí que me gustaría hacer es una pregunta al respecto. Miren, si no estamos mal informados, el local donde anteriormente se estaba haciendo la hemodiálisis, ahora se está enfocando a que tenga un nuevo uso y en cualquiera de los casos, si se llega a dar ese nuevo uso para ese local, ese centro no estará, supongo, dispuesto para volver a hacer la hemodiálisis. Y creo que un poco el objetivo, o lo que puedo intuir del objetivo de estos puntos de acuerdo, que son el 2 y el 3, es el compromiso que pueda adquirir este ayuntamiento a, si no tenemos ese local, sea cual sea, y tengamos que hacer lo que tengamos que hacer, que vayamos a encontrar un local, un terreno donde podamos instalar ese centro de hemodiálisis, ya que es probable que no tengamos ese que teníamos hasta este momento, ese que ha dicho usted que se había hecho, bueno, pues con un fin de una explotación y que se quedaba para el pueblo. En cualquiera de los casos, el objeto, yo creo que de estos puntos de acuerdo es el compromiso que tenga este ayuntamiento, que tengamos todos los grupos, pero sobre todo que tenga el equipo de gobierno, de haya que hacer lo que haya que hacer, que ese centro vuelva aquí. Y creo que no está muy desencaminado Chemper Cullera cuando dice que cuando ustedes estaban en el momento de oposición, ustedes hubiesen hecho cualquier cosa porque ese centro se quedara, y lo que están pidiendo ahora es que hagan cualquier cosa porque ese centro vuelva. Y creo que es simplemente eso el objeto que tiene esta moción. Y el punto 2 y el 3 creo que van enfocados a ese respecto y no creo que haya tampoco una distinción, tampoco por mucho que no tenga este ayuntamiento competencias a este respecto. Vamos a ver, señor Palacios. A mí me hubiera gustado, m'hauria agradat tindre la caixa plena i tindre diners i ara pues, compre un local, demà compre 2 i així fer política. Però malauradament ens hem trobat un ajuntament molt endeutat, no sé si vostès ho saben, i pràcticament intervinguts en la que no podem pegar un pas sense que el senyor Montoro ens tinga l'espada de Damocles en el coll. I això és per la gestió del seu partit, senyor López, no és perquè hagi caigut del cel, sinó per l'herència que hem rebut de vostès. Evidentment, la política són moltes vegades afrontar necessitats. I així vostè el convida que conforme acabi este ple s'empuja vostè així dalt i vega en quines condicions els nostres policies es canvien de roba quan venen a treballar. O que vagi vostè baix i mire l'armero, o que vagi vostè baix i mire en quines condicions treballa la policia local de Cullera. Tenim més de 3 denúncies ja de la Inspecció Laboral i de Salut Laboral. Aquest Ajuntament necessita urgentment
urgentment construir unes noves dependències per a la policia local. Jo us dic a vostès, senyor Palacios i senyors de l'oposició, si vostès tenen alguna alternativa diferent a la que planteja este govern per a poder ubicar aquestes dependències, nosaltres no tenim ningú inconvenient, però això és una denúncia que està a punt d'entrar per lo penal. I aquest Ajuntament té que complir la llei, fer complir la llei i que els nostres policies tinguin un local. I l'únic que té aquest Ajuntament en disposició d'en una xicoteta aportació econòmica rehabilitar per a aquest ús és aquest edifici. No en tenim més i, per tant, el tenim que utilitzar perquè és la meva obligació com a dirigent polític. Si el dia de demà n'hi ha que fer la diàlisi i n'hi ha que buscar un espai, un local o el que siga, doncs és que estiguem així i ja ho buscarem. Però avui en dia no puc ficar una moció que aquest local tinc que guardar-lo per si el dia de demà s'obri la diàlisi, perquè tinc unes altres preferències que són obligades i són necessitats d'aquest municipi, per contestar-li a la seva petició. I per l'altre, jo votaria 3 no, 23 punts que ficaran en aquesta moció. Els 3 no, els 23 punts. I n'afegiria més també, jo no pararia d'afegir punts, perquè així per votar votaríem a muntó. Molt bé. Vots a favor del... Bueno, tenim que votar l'eliminació dels 2 punts. No, votar no. Té que ser perquè ho diga el que ho presenta. Estan d'acord? S'elimina i es vota la proposta només que en el primer punt. Vots a favor de la moció? S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. El siguiente punto es la moción de los grupos Partido Socialista Obrero Español y Compromís en defensa del sistema público de pensiones. Llegim les propostes, d'acord? Acord. Ens sumem a les reivindicacions de les organitzacions sindicals, comissions obreres i UGT i donem suport a les marxes promogudes per aquestes organitzacions que travessen per la nostra localitat en la defensa d'un sistema públic de pensions que garantisca el manteniment del contracte social inherent al nostre sistema de pensions públiques. A través del mateix s'afavoreix la cohesió social i es respecten els drets construïts al llarg de la vida laboral, junt amb mesures efectives de redistribució de la riquesa, que garanteixen pensions suficients en tots els casos. Així mateix, traslladem al Govern, els grups parlamentaris i els interlocutors socials, la necessitat de recuperar els mecanismes de govern participat del sistema públic de pensions a través del diàleg social i en el marc configurat en el Pacte de Toledo. Signat a Cullera a 18 de setembre de 2017, Sílvia Roca Palomares, portaveu Grup Municipal Socialista, i Hugo Isaac Font Lafarga, portaveu Grup Municipal Compromís per Cullera. Senyora Roca. Gràcies, senyor president. Al presentar esta moció, la nostra intenció és sumar-nos a les iniciatives promogudes per les organitzacions sindicals, UGT i comissions obreres per a la defensa del sistema públic de pensions. El lema que han utilitzat aquestes organitzacions és defensar les pensions és cosa de tots. En aquestes marxes i en aquestes concentracions que s'han organitzat i a les quals nosaltres ens sumarem en el moment oportú, se pretén sensibilitzar a la població de que s'ha de fer una defensa del sistema públic de pensions, tot al contrari del que s'ha fet fins ara, que s'ha fet creure que és la mateixa ciutadania la que provoca la situació en la que es troben ara les pensions, o bé perquè n'hi ha una població major, o bé perquè n'hi ha una falta d'empleo o n'hi ha molt d'atur, que és el mateix. I és veritat que aquests factors influeixen, però també és veritat que això no fa que sigui inviable que en unes polítiques correctes per part del poder públic se poguera arribar a garantir que una confiança en les pensions públiques. Aleshores, el que se vol és això, que la ciutadania es veja que defensant això, que eixint al carrer, que exigint al poder públic que se facin polítiques i que se miren bé quines, per experts economistes i per polítics, quines són les mesures a seguir per a exigir aquestes mesures per a defensar el sistema públic de pensions. UGT
el que demana principalment és que exigir la derogació de la reforma de les pensions del 2013 per a rehabilitar, per a revaloritzar l'IPC de les pensions, assegurar el poder adquisitiu de les pensions, erradicar el dèficit de la seguretat social i garantir el present i el futur del sistema de pensions. UGT i comissions obreres demanen que es prenguen les decisions polítiques correctes per garantir un sistema de pensions que garantisca que les persones, després d'una vida de treball, puguen viure tranquils i amb les necessitats cobertes. Una intervención. Señor López. Señor alcalde, explicando el sentido de nuestro voto, nosotros, por supuesto, vamos a votar que sí. Estamos de acuerdo en garantizar un sistema público de pensiones tal y como ha venido existiendo hasta ahora. Lo que nos parece que no es hora de salir en movilizaciones a la calle, creo que es más hora de sentarse los que realmente tengan competencias en arreglar esto, porque parece ser que hay algo que arreglar, a pesar de lo que se diga. Si, como usted muy bien ha dicho, una serie de factores que influyen definitivamente en el sistema de pensiones, como es la mayor longevidad de la gente, como es la disminución de los salarios y, por siguiente, la disminución de las cotizaciones a la seguridad social, como es el paro, con lo cual hay menos cotizaciones a la seguridad social, etcétera, etcétera. La gente que entienda de esto, los poderes políticos, en fin, todos los partidos políticos que están representados en el Pacto de Toledo, así como las fuerzas sociales, empresarios, trabajadores, se sienten y den una solución viable al problema que vemos, porque hasta el día de hoy todo el mundo cobra su pensión y hasta ahora que yo sepa nadie ha dejado de cobrar su pensión por culpa de estos factores que acabamos de mencionar. O sea que lo que se trata es de prever una futura falta de dinero para poder seguir manteniendo el sistema público de pensiones. Nosotros hasta ahí estamos completamente de acuerdo y, como muy bien están diciendo los expertos, y al final las cotizaciones, porque no nos olvidemos que con el sistema público que tenemos en España, los trabajadores actuales están pagando las pensiones de los que ya se han jubilado y así será sucesivamente. Pues si en un futuro las cotizaciones de los trabajadores no dieran para cubrir el volumen de dinero que se necesitaría para pagar las pensiones de los jubilados, pues habrá que utilizar los impuestos de alguna manera y habrá que aportar dinero a este fondo de pensiones de los impuestos normales y nacionales. No entiendo yo tampoco que el que de alguna manera, y no solo se ha hecho por gobiernos del Partido Popular, sino también gobiernos del Partido Socialista, que de alguna manera se incentive a las personas, aquellas que puedan, a que se hagan un plan de pensiones privado, sea ir en contra de las pensiones públicas. Y yo creo que eso no tiene nada que ver y nosotros, como le decía antes, vamos a votar que sí. Vamos a votar que sí, aun dejando encima de la mesa nuestra reflexión de que las movilizaciones no conducen a nada, lo que conducen es las negociaciones y la toma de acuerdos. Y eso lo tienen que hacer los poderes políticos y sociales que están representados en el Parlamento de la Nación y a nivel estatal. Señora Roca. En este sentido, nosotros sí que trobem oportú que se facin mobilitzacions perquè precisament el que se vol posar en relleu és que la gent tinga confiança en que se poden exigir determinades actuacions a les persones als polítics i a les persones que estan en el poder públic i sí que poden posar mesures i que no pensen que són els únics culpables de que la situació sigui així, com s'ha tingut la cantinela fins ara, que si d'alguna manera sí que és veritat, però no és la veritat del tot. És veritat que hi ha una situació que pot durar això, però no és veritat que tinguin la culpa els ciutadans per no tindre treball, per ser majors,
i per tot això, perquè això ho havien d'analitzar els polítics i tindre-ho en compte per a dur endavant les seues polítiques. Aleshores, el que es pretén és donar confiança a la gent, que no s'intimiden per aquestes cantineles i que isquen al carrer i defensen que els que estan en el poder públic prenguen les mesures oportunes. I vostè ha dit com en altres ocasions, i jo crec que en altres ocasions no s'han pres les mesures oportunes perquè inclús s'han gastat els diners dedicats a això en altres coses i s'han fet lleis que s'ha posat austeritat per a solucionar el problema quan l'austeritat no era la solució al problema, sinó que era l'agreujar el problema perquè deixaves a persones sense capacitat per a subsistir. Señor Palacios, después. Señor alcalde, nosotros evidentemente estamos a favor de esta moción, como no puede ser de otra manera. Como no vamos a estar a favor de un sistema público de pensiones, ya yo creo que en el Pacto de Toledo quedó bastante claro la necesidad de mantener un sistema de pensiones que sea duradero y que permanezca en el tiempo. En esta moción vemos algunas cosas que nos llaman la atención. Por ejemplo, que se piense o que se ponga en esta moción que nadie hace culpable al pueblo por no tener trabajo o por no tener hijos, que se le hace culpable. Yo creo que nadie en la calle piensa que se le está haciendo culpable por no tener trabajo, no tener hijos. Pero hay que reconocer una cosa, el sistema de pensiones es una balanza y que el sistema de pensiones está en peligro es un proceso coyuntural. Es decir, hay que tener en cuenta que si tenemos más desempleo, venga por quien venga el proceso por el que hemos llegado a este punto de desempleo, que tenemos un desequilibrio entre las pensiones y las cotizaciones y que además tenemos una escasa natalidad, oye, pues esta balanza parece que se va desequilibrando. ¿Que hay que tomar actuaciones? Estamos completamente de acuerdo, pero yo creo que nadie ha pensado que se le echa la culpa a la gente de que el sistema de pensiones está en peligro. La culpa la tendrá la coyuntura y el sistema que nos ha llevado hasta esta situación, pero en ningún caso a las personas. Y como ya he dicho antes, nosotros estamos a favor no tanto de salir a la calle, porque no entiendo muy bien qué es lo que hay que protestar, ya que todas las medidas correspondientes a intentar mantener el sistema de pensiones se están tomando y se están tomando por acuerdo a nivel nacional y no creo que haya que salir a la calle casi a reivindicar nada. Hay que recordar a la gente que se está luchando, eso sí que hay que hacerlo, que se está luchando por mantener el sistema de pensiones, que no solamente están luchando los gobiernos o quien está en el gobierno, sino también los que están en la oposición. Todos los partidos están luchando porque se mantenga, todos los partidos están de acuerdo y no creo que haya que salir a la calle a contarle a la gente que tiene que seguir peleando y que lo tiene que hacer, pero no es necesario hacerlo mediante una manifestación. Recordarles que se sigue trabajando por ellos, recordarles que el sistema de pensiones se va a mantener de una u otra forma, bien sea con las propias pensiones o bien sea con los impuestos o de la forma que se tenga que hacer, pero que esta balanza es una realidad, no se la está inventando nadie. Y esta balanza está y ahora mismo nos está afectando, por lo cual la gente no es responsable, pero sí es una realidad que tener poca natalidad, un alto nivel de desempleo y un desequilibrio es lo que provoca el problema de las pensiones. Señor López. Señor alcalde, en primer lugar, señora Roca, lo primero que me gustaría dejar claro es que en ningún caso estamos nosotros en contra de que cualquier ciudadano, colectivo o grupos de colectivos exprese su opinión libremente donde quiera, en la calle, en el Senado, aquí, donde quiera. Yo se lo decía en el sentido de que eso no lleva a la solución. Lo que lleva a la solución es que aquellos que tienen la potestad de tomar decisiones se reúnan, se sienten, consensúen y tomen decisiones. Yo creo que eso es sí lo que lleva a la solución. Y lo que yo quería dejar patente aquí es que, sin entrar ahora en la crisis, la austeridad, porque es posible que la austeridad haya afectado, pero también es verdad que ha posibilitado que muchas empresas no hayan ido a la quiebra y esos puestos de trabajo no se hayan perdido. Sin entrar en eso, lo único que quiero decir es que esto es muy claro. Hace falta X dinero
y las cotizaciones de los trabajadores actualmente no da o no va a dar en el futuro. Entonces eso hay que complementarlo con algo. O aumentamos los puestos de trabajo o ponemos a 20 millones de españoles a trabajar, que es lo que se debería hacer, mínimo, o cogemos dinero de sus impuestos y complementamos la bolsa de las pensiones. Es que no hay más. O sea, eso es el ABC. Si hace falta 10 millones de euros, por poner un ejemplo, y tenemos 7, pues 3 tendrán que salir de los impuestos de los ciudadanos. Y si no hay bastante con los que se cobra, pues subirían el IVA o el IRPF o lo que estimen conveniente. En definitiva, sí al espíritu de la moción, que se sienten, que trabajen, que tomen decisiones y aseguren nuestras pensiones de cara al futuro, pensiones públicas, y en las manifestaciones, pues el que quiera que vaya. No, si estem tots d'acord, però si estem a veure si ens manifestem o no, que és el que ha dit vostè, el que vulgui que vagi, el que no és obligatori. Bé, vots a favor de la moció? S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. Hay un despacho extraordinario que ya se comentó en la comisión respectiva informativa referente a la propuesta que hace doña Francisca Ortiz sobre la adhesión al Pacto Valenciano contra la Violencia de Género Machista. No sé Senyora... si la propuesta, jo crec que això les ha passat. Anem a fer 5 minuts de recés, val? I hi ha gent que està demanant i després seguim, val?